d'hora gravem aquesta jornada de Ciència Ciutadana a la UAB. Segurament heu rebut un missatge. I primer de tot, moltes gràcies a tots per venir avui. Avui és un dia molt, molt important per nosaltres perquè tindrem la presentació d'aquesta jornada de Ciència Ciutadana a la UAB. Tenim una agenda molt intensa. Hem preparat un conjunt de presentacions, contribucions també de stakeholders i introduccions al context institucional. La primera cosa que voldria fer és donar la paraula a la benvinguda i presentació institucional al Xavier Ariño, que ens presentarà també el Màrius Martínez Muñoz, vicerrector de Relacions Internacionals, i la Rosa Maria Sebastián Pérez, vicerrectora d'Innovació i Projectes Estratègics. Xavier Ariño Vila, cap de gabinet del rector. Xavier, la paraula és teva. Hola, bon dia a tothom. Jo no sé si estem tots ja, Fernando. Jo he vist per aquí el vicerrector, la vicerrectora no l'he vista. No sé si et sembla que comencem o esperem un momentet. Si voleu fer l'entrada institucional, podem esperar la vicerrectora també. Com prefereixes, Xavier. Si de cas, Fernando, esperem 2 minuts. D'acord. Aleshores, el que si vols, el que puc fer és començar a avançar amb l'agenda, si us sembla bé. Cap problema. Aleshores, nosaltres hem identificat, avancem en aquesta introducció de l'agenda, que igualment la faríem després de la introducció institucional, de la presentació institucional. Hem preparat, com deia, una agenda força intensa, en la qual tindrem un programa en el qual primerament farem una introducció de les presentacions curtes dels projectes de Ciència Ciutadana. En aquestes presentacions hem tingut fins ara al voltant de 24 contribucions. D'aquestes contribucions, els participants heu rebut també la vostra guia de participació amb la qual sabeu a l'hora que participareu. Després tindrem una sessió d'impacte en la qual tindrem possibilitat d'escoltar les ponències de Maite Pelatxo, de la Fundació Ibercivis, la Tatiana Fernández, del Govern de la Generalitat de Catalunya, la Diana Escobar, de l'Oficina de Ciència Ciutadana, de l'Ajuntament de Barcelona, i l'Esther Omella, de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Aquest slot d'impacte és una de les coses que vam identificar com a necessàries per tal de donar tota la possibilitat de transformació positiva de la ciència ciutadana al nostre territori. A banda d'això, tindrem també una secció molt rellevant, que és les infraestructures de la UAB per fer ciència ciutadana. Tindrem a Joan Martínez, que ens explicarà les infraestructures de disseny i creació física dels Open Labs, la Carmina Cruzafont, que ens farà una introducció al Comtec, el Centre per a la Comunicació i el Desenvolupament de Components Multimèdia, que tan importants són també l'element de disseminació de la ciència ciutadana, i l'Anna Florença, que ens traslladarà aquesta visió del campus com a infraestructura de recerca. A banda d'això, al final tindrem una sessió que no us la perdeu, perquè és molt, molt important per nosaltres, que serà en què pot contribuir la UAB per consolidar una comunitat de ciència ciutadana. Tenim un debat obert i aquest debat obert ens permetrà donar els següents passos per tal de tirar endavant les accions que tindrem d'aquí als propers mesos, perquè la idea és consolidar aquesta comunitat de ciència ciutadana de cara al futur, que no quedi només en una acció d'una jornada institucional a la qual convidem els actors del territori, sinó que d'alguna manera nosaltres, tota la comunitat de l'UAB, des dels investigadors, al personal de suport, als estudiants, ens convertim en els protagonistes d'aquesta acció transformadora, en la qual la ciència ciutadana actua com a element de creació de coneixement i també com a instrument de transformació social. Després tancarem finalment la,
la nostra jornada amb els what's next, no? Què passa ara, no? I aleshores, a partir de les conseqüències i de les conclusions que podem treure del nostre debat anterior i de totes les contribucions que hem tingut durant la jornada, proposarem unes possibles accions per tal de que això no sigui només pluja d'un dia, sinó que es converteixi d'alguna manera en una acció positiva i consolidada dintre de la UAB. Amb les contribucions que veurem dintre de 10 minuts, estic segur que podreu tenir un mapeig del que significarà la ciència ciutadana amb la UAB. Hem començat amb aquest mapeig i si voleu, puc compartir amb vosaltres una primera contribució que hem tingut a la pàgina web d'aquesta jornada. Si cliqueu a sota de tot, veureu que tenim com un petit mapa en el qual tenim identificats els contribuïdors d'aquesta jornada. Segurament això ho heu de trobar d'una manera, ho heu identificat d'una manera molt beta-testing, sí? Llavors, hi ha un component d'innovació i d'innovació oberta i el que volem és desenvolupar amb vosaltres aquests projectes i aquest mapeig de ciència ciutadana. Segur que alguns esteu en un lloc que no toca i segur que alguns enllaços són incorrectes. En tot cas, volia agrair al Fausto Salazar, un alumne de Smart Cities que ha desenvolupat amb nosaltres aquest mapping i que contribuirà també al mapeig de la ciència ciutadana a la UAB. És molt important la involucració dels nostres estudiants dintre d'aquest procés i aquest seria un exemple de com fer un treball final de grau en el qual el metaestudi de la ciència ciutadana a la UAB doncs, també és una contribució. Gràcies, Fausto. Sé que has dormit poc aquesta nit i, en tot cas, moltes gràcies per donar-nos aquesta eina online que ja podem fer servir i envieu-nos tots els comentaris i suggeriments que vosaltres tingueu al respecte. Molt bé, doncs amb això tenim la presentació de l'agenda i ara sí, fem, si voleu, un petit resum dels números. Hem tingut 24 contribucions, 10 ponències externes i a aquestes alçades tenim 48 inscrits dintre d'aquesta jornada. A poc a poc van entrant més inscrits, potser us donarem un número final a l'acabar la jornada. Jo amb això només voldria donar la paraula, ara sí, si us sembla bé, Xavier, per fer aquesta presentació institucional i la benvinguda per part del cap de gabinet i l'equip de direcció. Doncs molt bon dia, ara sí. Molt bon dia a tothom. De veritat, molt content de poder estar avui aquí, en aquest esdeveniment, després de molt temps, intentant organitzar coses, organitzar les coses en l'àmbit de la relació del diàleg universitat-societat. I sobretot content per estar amb vosaltres i per poder presentar, a més, aquest component més institucional de la jornada. Jo crec que s'ha de fer una lectura molt positiva de la presència d'un vicerrector i una vicerrectora pel sentit que això té i sobretot pel que pot tenir de cara al futur. O sigui, és superinteressant, eh? En qualsevol cas, el camí per arribar fins aquí ha estat molt llarg i encara queda molt. Però penso que la mirada de la universitat cap a la societat a poc a poc va canviant. Es van obrint portes en uns campus universitaris que han estat tradicionalment força tancats. Però, com dèiem, a poc a poc, en els darrers anys crec que la UAB hem estat capaços d'anar implementant petites estratègies per anar progressant en aquest diàleg amb la societat. Per articular el diàleg, afavorir la relació directa amb el territori i hem pogut tirar endavant projectes, ara se'n passen pel cap, els Bibliolabs, el projecte Transform, el Siri, el UCity Lab, el Hub B30, projectes que d'alguna manera van donant eines, van donant petits passos endavant per facilitar aquest diàleg, aquesta relació amb el territori i amb la societat en general. I recentment, molt recentment, projectes per ja pensar, proposar noves estructures, nous mecanismes per donar suport a la ciència ciutadana més concretament, com ara el projecte Smarter o el projecte Incentive. Per tant, jo crec que avui és un gran dia per aprofitar aquesta jornada per proposar idees, per compartir experiències, per pensar quin suport podem necessitar a nivell institucional, etc. Tot el que una mica també Fernando estava comentant. El temps és just. Per tant, jo sense més dilació faig aquesta presentació més institucional amb el que hi dono pas al vicerrector de Relacions Internacionals,
doctor Màrius Martínez. Màrius. Moltes gràcies, Xavier. Bon dia a tothom. Jo seré molt breu també. Teniu molta feina a fer i només cal deixar-vos-la fer. Per mi també és una gran satisfacció estar avui aquí i li vull agrair al Fernando i a tot l'equip la feinada que han fet per poder posar aquesta jornada a disposició de tota la gent que feu Ciència Ciutadana a l'Autònoma, que ja sou molta gent i més que n'hi vindrà. En aquests moments l'Autònoma està vivint una oportunitat única, jo crec, per alinear moltes d'aquestes iniciatives, moltes d'aquestes estratègies i connectar nodes que fins ara funcionàveu doncs, de manera més o menys independent en un marc institucional més articulat, més coordinat, més conegut i, per tant, més potent i que visibilitzarà millor tots els esforços que ja s'estan fent, més molts d'altres que vindran. En aquests moments, aquestes oportunitats passen per alguns projectes com els que ja ha esmentat el Xavier, com són l'Incentive i l'Smarter, que són dos projectes d'Horitzó 2020, tots dos, i aquests dos projectes es connecten també molt bé amb un altre projecte que no és d'Horitzó 2020, però que sí que és una oportunitat molt gran per la universitat, que molts de vosaltres i moltes de vosaltres ja coneixeu, que és ECU University. ECU University, com sabeu, és la iniciativa en la qual participem 12 universitats europees consorciades des de fa molts anys, en un consorci que va néixer l'any 97, però que l'any 2019 vam decidir participar en la convocatòria de la Comissió d'Universitats Europees, que és una oportunitat per construir una universitat europea innovadora on un dels eixos claus de la seva activitat és justament la connexió de les universitats amb els seus ecosistemes, amb els seus entorns i, per tant, amb la societat en un marc clarament de cocreació de coneixement i, per tant, de ciència ciutadana. ECU University és una iniciativa, una de les 41 iniciatives que estan desenvolupant-se en aquests moments a Europa, que aplega 300 universitats en el seu conjunt, ECU som 12, som dels consorcis més grans, i estem clarament apostant per aquesta línia de treball. I el projecte Smarter, que és un projecte que, a més a més, coordinem des de l'Autònoma i que ens permet crear condicions per coordinar i articular projectes de recerca internacionals compartits, en aquesta lògica també de cocreació, doncs serà, crec jo, una de les oportunitats més importants dels darrers temps perquè l'Autònoma pugui realment fer aquest salt, no perquè no fes ciència ciutadana, sinó perquè, insisteixo, ara tenim l'oportunitat de coordinar-ho millor, d'articular-ho millor, de donar-li un sentit que connecti la formació de base des del grau, perquè en el grau comencem treballant amb challenge-based learning, que és la llavor, en bona mesura, de la connexió entre el coneixement de la universitat, el coneixement de fora, per resoldre desafiaments del nostre entorn. I a partir d'aquí anem escalant i anem pujant en un ecosistema que vol treballar mà en mà, frec a frec, amb tots els agents del nostre entorn, perquè és l'única manera que entenem que podem, d'alguna manera, respondre a les enormes necessitats i desafiaments del nostre entorn, i per això estem en aquesta línia. No estem sols, hi ha molta gent que treballa en aquesta línia. M'ha agradat molt aquest mapa que ensenyava el Fernando al principi. Estic convençut que aquest mapa s'omplirà de punts blaus en tota la geografia del campus i això el que mostrarà és l'enorme vitalitat que ja té aquest campus, però també l'enorme necessitat de que aquests nodes es interconnectin. Per això tenim molts instruments. Tenim un gabinet del rectorat en aquests moments molt enfocat als projectes estratègics. Tenim un vicerrectorat de projectes estratègics i d'innovació. Tenim el parc de recerca, tenim el Hub B30, tenim l'oficina d'ECU University i tenim el treball que s'està fent amb Smarten, amb Incentive i d'altres projectes que aniran venint. Ens acaben d'aprovar el projecte Boogie, que és un projecte també d'innovació que segur que també donarà oportunitats per seguir treballant en aquesta línia i l'única cosa que hem de fer és treballar. Per tant, molta sort en aquesta jornada d'avui, moltes gràcies per col·laborar-hi i per part meva res més. Gràcies. Moltes gràcies, Màrius. I doncs ara dono la paraula a la vicerrectora d'Innovació i Projectes Estratègics, la doctora Rosa Maria Sebastián. Gràcies, Xavier. Doncs bé, com que ja heu tingut dues presentacions, jo potser, també, evidentment, afegir-me també a la satisfacció d'estar aquí entre vosaltres, de veure aquesta empenta que és la ciència ciutadana i la per part meva, una mica, és un canvi una mica de direcció. S'ha parlat molt de docència i ara veurem quines aplicacions fem a la ciència ciutadana dintre la universitat, però la visió que jo volia donar és que la ciència ciutadana arriba també a altres
té una altra envergadura. O sigui, hem de pensar que cada dia més, doncs fins i tot per demanar projectes de recerca, es necessiten a vegades treballs de ciència ciutadana que permeten detectar reptes de la societat, veure les necessitats i després, quan s'ha acabat el projecte, veure si aquestes necessitats s'han complert o quines accions poden tenir. Això avui dia cada vegada té més importància i més valoració dintre dels projectes de Horizon Europe. I això, bueno, és algo que hem d'aprendre tots i l'hem d'aplicar. Com ha dit el Màrius, nosaltres dintre de la universitat, dintre de la part de docència potser ho tenim més assimilat, però dintre de la part de recerca doncs no encara. El que sí que tenim ja i una certa experiència és en accions de ciència ciutadana cap al territori. Com ha comentat també tant el Xavier com el Màrius, tenim aquesta xarxa d'innovació del territori, que és el Hub B30, és una xarxa on hi ha diferents sectors, tant empresarials com d'educatius, com administracions locals, que participen i allà dintre ja s'han fet diferents actuacions. S'han fet una sèrie de brunch i de matinals on es tracten temes de que preocupen a la societat, que preocupen al territori, on hi ha hagut una gran aportació de ciència ciutadana no només pels agents que formen part d'aquest Hub B30, sinó també de totes aquelles persones que han estat interessades en participar-hi. Això ja són coses que, activitats que hem estat fent en quant a ciència ciutadana. I també us volia aprofitar, ja que una de les coses que s'ha de fer aquest matí, d'alguna manera, no, és presentar exemples, doncs també us he de dir que una de les, des del punt de vista de recerca i d'actuacions cap al territori, una de les coses que s'estan fent tant a partir des de la UAB, des d'aquí de l'àrea de recerca, com des de part de recerca de l'Autònoma, és la participació en un projecte PEC. Aquest projecte PEC, que és un projecte del territori, aquest el que ens permet, ens permet fer uns estudis al voltant, estan relacionats amb sostenibilitat, en residu zero. Aquest projecte es porta a terme entre els ajuntaments de Cerdanyola i de Mollet, també amb la sede Creàpolis i Eurecat, no sé si em deixo, crec que no em deixo ningú més. I doncs una part important d'aquest projecte per arribar a les fites és detectar els problemes que hi ha a la societat en aquestes ciutats, com detectar-los i com trobar les solucions per a aquests projectes. I això es fa en sessions de coworking, sessions participatives, on la part de recerca té molta experiència i on tota la societat, no només tots els sectors de la societat, no només ciutadans, però també empresaris, gent de les associacions, formen part d'aquests Living Labs, on la gent podrà aportar i donar solucions. Això què ajuda? Ajuda també a moure l'economia del territori. Per què? Perquè una vegada es detecten aquests reptes, si hi ha emprenedors, es poden iniciar accions i això mou la societat. No? Genera empreses, genera també llocs de treball, i tot això doncs, ajuda a tenir millor qualitat de vida i donar una empenta a tot el nostre territori. Simplement us volia fer aquest comentari, que no sé si espero que no li hagi trepitjat l'aportació d'algú de les persones que vol presentar després uns exemples de ciència ciutadana, però perquè veieu que ja des de l'equip de govern ens fiquem això, que no és l'única acció que estem fent al territori, que hem fet altres, per exemple en Sabadell, un hub de l'esport, on també la idea és ajudar que la ciutadania digui la seva per poder trobar solucions i aportar aquestes solucions a la societat. Doncs bé, jo tampoc em vull estendre més. Crec que amb aquesta introducció seria suficient. Només animar-vos a que això, la ciència ciutadana ha vingut i s'ha de quedar. Com us he dit, ja fins i tot pels projectes de recerca és important. Avui jo crec que tots tenen la possibilitat d'aprendre molt de les experiències dels altres, perquè a vegades és millor aprendre del que fan els altres, perquè així se t'acuden coses que pots fer tu. I ja acabar agraint a tots els ponents, els assistents i, evidentment, els organitzadors d'aquesta iniciativa que està totalment suportada per l'equip de govern. Torno la paraula al Xavier o Fernando. Gràcies. Bon dia. Moltes gràcies, vicerrector, vicerrectora. Doncs res, jo crec que la part més institucional, Fernando, ja la donem per feta i podem ja entrar de dret en els projectes. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies, vicerrectors, pel vostre suport i per l'aport suport institucional de la UAB,
que per descomptat és fonamental per les properes passes que tenim dintre d'aquesta comunitat. Tirem endavant amb les presentacions. Ara mateix, vosaltres heu rebut, els que presentareu, heu rebut ja una primera llista de presentacions. Aleshores, tenim la llista també de les persones que faran les diverses presentacions. Perdona, l'he fet molt ràpida. D'acord? Us presento la dinàmica que tindrem. Per tal de fer-ho molt dinàmic, perquè tenim un temps molt reduït, tindreu la llista de les persones que contribuiran aquí a la pantalla compartida. La primera persona serà la primera persona que ens va enviar alguna cosa, alguna contribució, que és l'Isabel. Aleshores, Isabel, si volem, nosaltres farem la presentació, a no ser que tu tinguis alguna una preferència per presentar-la tu mateixa. Isabel? Isabel Angelovski? La Isabel diu que no es pot connectar, Fernando. Molt bé. No es pot connectar ara o potser després? Té dificultat en connectar, ha enviat un correu o alguna cosa. Molt bé, cap problema. Isabel, esperem que et puguis connectar després. Seguim endavant. La següent presentació que tenim a la llista serà la Petra, Petra Vinyell. Petra, estàs accessible per fer la presentació? Sí. Molt bé. Sí, molt bé. Endavant. Si vols... Què he de fer? T'he dit quan has de passar la... Sí, sisplau. Si m'hi digues directament, següent, sisplau, ja... Vale. Vale, doncs jo presentaré dos projectes, llavors intentaré ser molt breu. El primer projecte és el Connecte, que vol dir compartint el coneixement ecològic tradicional. Pots passar. Llavors, el coneixement ecològic tradicional, bueno, és un sistema de coneixements, creències, pràctiques, no?, que venen de l'intercanvi entre els humans i la natura. Nosaltres treballem a l'ICTA, al laboratori que al principi era el laboratori d'etnobiologia, etnoecologia, i ara es diu el laboratori de la SEG, laboratori d'anàlisi dels sistemes socioecològics en el món global. Aleshores, pots anar passant perquè tinc això. Llavors, el coneixement ecològic tradicional és clau per a un desenvolupament sostenible, és la base per a la resiliència de comunitats campesines i sobretot està estudiat per aquesta branca de l'etnoecologia, que és una ciència interdisciplinària en la que es barrellen doncs, agrònoms, agrònomes, biòlegues, antropòlogues, antropòlegs i bueno, que es treballen normalment en comunitats indígenes i remotes, però que també tenim molt treball fet en Europa. Llavors, pots donar-li un altre clic? Llavors, en una col·laboració amb l'equip d'investigadors i investigadores que feien l'Inventari Espanyol de Coneixements Tradicionals Relatius a la Biodiversitat, que és un inventari que va ordenar el Ministeri d'Agricultura, es van donar de que tota la recerca que ja havia, que era bibliogràfica, tenia forats. Llavors, la recerca que fem nosaltres és a través d'entrevistes en profunditat i vam pensar la Victoria Reyes, que també està per aquí, va pensar una estratègia que seria incloure la ciència ciutadana com una manera d'arribar a la gent que encara no s'havia arribat per recollir tot aquest coneixement ecològic tradicional. I també vam treballar amb la Red de Semilles, que és una organització de la societat civil que sobretot treballa en temes de drets d'accés a les llavors i a les varietats tradicionals. Pots passar. Aleshores, l'estratègia de ciència ciutadana com es va aplicar va ser que tenim els possessors de coneixement, no?, que normalment és gent gran que no té molt accés a les tecnologies, i llavors vam crear una plataforma que és com una Wikipedia del coneixement ecològic tradicional. Llavors, com per accedir a aquesta gent, vam fer servir intermediaris, que són els científics ciutadans en el nostre cas, que són, bueno, qualsevol usuari realment, però també vam treballar molt de prop amb gent que ja estava involucrada a la Red de Semilles i amb estudiants de la formació professional agrària. Llavors van entrenar-los com fer una entrevista i els vam demanar que, sisplau, fessin unes entrevistes als seus avis, tiets, padrins, padrines i que ho incorporessin tot al Connecte. Bueno, pots afegir imatges i punts al mapa i tal. Ara pots passar. Aleshores, aquest projecte pots donar-li a totes i ja està. El projecte va començar com un projecte retos del 2015 i llavors la nova convocatòria aquesta de Proof of Concept no aplica per un any.
perquè això seria molt guai per donar-li continuïtat, però no som elegibles. Després, del 2018, que va acabar el projecte, fins ara, han anat creixent els números d'usuaris, 936 tenim ara. Llavors vam pensar, bueno, doncs hem de demanar un altre projecte perquè això té filon i no tenim diners per recolzar-ho. Llavors, bueno, hem demanat diverses convocatòries de parques nacionals, la Reto és l'última d'aquest any 2020, que també ens han denegat. Llavors, bueno, ara mateix estem en un moment de què fem. De moment, la plataforma i tota la infraestructura, diguéssim, de, bueno, el que s'ha de pagar per hosting, que ho tenim a SiteGround, l'hem traspassat a la Societat Espanyola d'Etnobiologia. Però aquesta eina té molt potencial per a temes de ciències agronòmiques, per al tema de que la gent pot informar sobre varietats tradicionals de cultius, pel tema mediambiental, perquè hi ha informacions sobre com gestionar un ús sostenible dels recursos naturals, farmàcia, humanitats, etc. I després també hi ha un altre potencial que és escalar la plataforma, que ara mateix està en castellà i en català, i tenim també per fer-ho en gallec i en euskera, però escalar-ho pot ser en altres idiomes i en altres països de la Unió Europea. Llavors això, però això seria més una estratègia de scaling up, no? Vale, i ara presentaré l'altra iniciativa que també està basada en el treball que fem en coneixement ecològic tradicional, en aquest cas en anglès, Traditional Ecological Knowledge, que és el Open Tech, i que en el cas concret de que presentaré ara és una eina que vam crear intentant pensar com una transició del Connecte al principi, però que ara sobretot s'ha centrat en el projecte Litchi. Pots passar. Aleshores, el projecte Litchi vol dir Local Indicators of Climate Change Impacts. Llavors, el projecte està basat en la idea de que normalment els estudis de canvi climàtic estan basats en dades meteorològiques, però que les estacions meteorològiques, bueno, això no es veu molt bé, però al mapa són els puntets negres, estan molt concentrades en països industrialitzats. Llavors, hi ha molts forats en quant a les dades meteorològiques que existeixen. Però, en canvi, en tots aquests territoris on no hi ha dades meteorològiques, hi ha gent vivint, no? Al Sàhara, per exemple, al Sàhara o en postos de l'Amazonia, hi ha poblacions que tenen un llarg recorregut d'intercanvis amb la natura i que poden tenir coneixement local que informi sobre impactes del canvi climàtic a nivell local. Llavors, com aquestes dades són molt importants per complementar els models que ara tenim i els estudis climàtics, però també per una part més de política de canvi climàtic, no? Per incloure totes aquestes visions i aquests impactes de llocs del món que no estan molt representats i de pobles indígenes que no estan molt representats, pues això va crear el projecte LIGE. El projecte LIGE és un ERC, Advanced Grant, també per l'editorial Reyes, i dins del projecte LIGE tenim una vessant molt standard science, no sé com dir-ho, que és com entrenar la gent, a científics, perquè recullin dades totes les persones amb el mateix protocol. També tenim una revisió de la literatura a nivell global, de tota la literatura que ara està reportant impactes de canvi climàtic en aquesta escala de pobles indígenes i locals, però també té una pota, que és la pota de ciència ciutadana. Ja pots passar la d'això. I aleshores, què vam fer? Vam crear la plataforma OpenTech amb la idea d'integrar diferents components del Traditional Ecological Knowledge, però que ara mateix, si entreu a opentech.eu, trobareu la pàgina del Litchi, vale? Que és ara mateix el projecte que està suportant això. Llavors, la idea era que els impactes de canvi climàtic els percep molta gent de manera molt diferent, depenent del seu standpoint, no? I tot això, hi ha una teoria sobre el punt de vista i que també entra al lloc, i de les múltiples evidències de canvi climàtic. I llavors, la idea és fer servir fer servir aquesta xarxa de gent que està recibint impactes de canvi climàtic, o també una mica en el sentit del connecte, fer servir estudiants que entrevistin a la gent gran del seu entorn perquè reportin impactes de canvi climàtic a nivell local en la plataforma OpenTech. I llavors, bueno, la plataforma OpenTech va fer un pas endavant respecte a connecte, perquè connecte és només web i la plataforma aquesta és una web app, és a dir, que pot fer-se servir des de qualsevol dispositiu, que se pot instal·lar en qualsevol telèfon sin ser Android ni iOS, perquè no és una web app, està desenvolupada com per entrades d'un navegador. I, bueno, i pots fer diferents coses i també és una manera d'entrar a les dades del Litchi, no les dades de ciències d'anà, sinó les dades de tot el projecte. Crec que això té també un punt com de disseminació del projecte. Vale, pots passar.
Llavors, bueno, després de crear l'Open Tech, la Victoria va remenar un Proof of Concept perquè dins de l'IRC hi ha un Proof of Concept també, per fer un projecte que es diu Lixion, que és el que l'indica és el Climate Change Impacts Observation Network. Llavors, la idea era agafar l'Open Tech i fer tota una feina de codisseny amb comunitats indígenes per veure realment elles què necessitaven, no? Perquè nosaltres vam dissenyar OpenTech pensant en ciència ciutadana des del punt de vista occidental, però les comunitats indígenes, que són realment les que ens agradaria que estiguessin més involucrades, doncs potser necessiten altres coses que nosaltres no hi hem pensat. Llavors, bueno, això es va concedir just al mig del Covid, i llavors, bueno, la idea era fer una cosa i ara estem fent workshops distribuïts, bueno, en fi, tot el caos que això comporta, no? Però s'acaba el març, i aleshores ara volem demanar un nou Proof of Concept per a, bueno, desenvolupar una mica més aquesta idea de fer una federació bueno, és que això és complicat d'explicar, però bueno, és igual. Una idea molt boia que tenim amb el nostre desenvolupador i també amb altra gent que treballa al projecte Lixi. I l'última cosa que sí que també teníem en ment és que això podria en algun moment, perquè ara només tenim menys de 12 mesos de Proof of Concept, però en un moment podem ser, com es diu? Bueno, podem optar a les CIC Grants, que són aquestes de Transition, bla, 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 que són com per a fer startups i a través de, no, o sigui, que coses que surten de projectes d'investigació que se transformin en productes, sobretot tecnològics, però en aquest cas seria això. I res, això, és bàsicament les dues coses. Moltíssimes gràcies. La veritat és que la vostra presentació ha estat excel·lent perquè ens permet també veure com que aquests projectes d'ingeniería ciutadana poden estar lligades a l'excel·lència i la recerca. Moltes gràcies també per la capacitat de síntesi. Sé que és molt difícil, però per tal de fer-lo en aquest show and tell, us demano a tots, si us plau, que tracteu de restringir-vos als 3 minuts. Moltes gràcies, Petra. Un plaer tenir aquesta presentació amb tu. Isabel, em sembla que ja estàs accessible. Sí, sí, estic. Estic amb la plataforma online, no amb l'aplicació de Teams, no sé què ha passat. Molt bé. Aquí estem. The floor is yours, Isabel. Pots passar a la propera? Vale, perfecte. Bueno, pues nosaltres també estem a l'ICTA, treballem amb la Petra, amb la Vicky, bueno, no els mateixos temes, però bueno, compartim també visions i diguem maneres de treballar com científiques. Doncs aquest laboratori, que és un laboratori de justícia ambiental urbana i de sostenibilitat, té també un projecte IRC que es diu Green Lulus. Propera slide. Ah, no sé si la puc moure. No puc sí, moure sí, sí. La sí, mostra. Sí, sí. Que bàsicament està basat en la teoria de l'environmental gentrification, que és el desenvolupament d'una agenda de planificació ambiental urbana que en general s'enfoca en espais públics verds i que malauradament està també vinclat a problemàtica de desplaçament o exclusió de les poblacions més econòmicament vulnerables al mateix temps que s'està desenvolupant una ètica ambiental. És a dir, que sota processos de revitalització urbana, d'adaptació al canvi climàtic, de baixar les emissions i de tots aquests programes verds que existeixen ara a les nostres ciutats, pues veiem un procés també d'exclusió social perquè aquest procés de desenvolupament verd està vinclat a especulació sobre el desenvolupament urbà, sobre el sòl, sobre els preus de l'habitatge i estan fomentant desigualtats urbanes. Propera slide. Dues coses sobre les quals hem anat a treballar aquí, més justament a Barcelona, una primera, és el Map of Urban Justice Struggles. Com és una PowerPoint, no és molt interactiva, però bueno, si aneu a la web del BCNUIJ i després aneu a vídeo, aquest material està allà i es pot després pues, consultar de manera més interactiva. I el que tenim és una base ara de 15 i volem tenir 20, 25 lluites urbanes, diguem, que són com testimonis, vídeos, plataformes documentals i també d'arxius
que poden ensenyar les lluites urbanes de diferents barris de Barcelona o de territoris de Barcelona al voltant de temes de justícia ambiental per, diguem, contrarrestar aquests processos d'exclusió ambiental o de gentrificació ambiental. I doncs, el que hem fet és treballar amb un sociòleg que també és un filmmaker, que es diu Alberto Bugler, que ha anat filmant aquests activistes en acció, diguem, en diferents territoris. Per exemple, aquí veieu el Raval, que és un territori on hi ha diferents plataformes d'activistes que lluiten per un nou CAP, el CAP del CAP Raval, en centre d'atenció primària, i també són activistes involucrades en demanar més espais verds al Raval i no espais turistificats o comercialitzats que el Raval ara està ple. I teniu altres lluites, per exemple, en el Poblenou, entre els turons, per crear altres models urbans. I doncs el nostre objectiu amb aquest mapa és poder continuar el seu desenvolupament i que sigui una eina d'acció, diguem, cívica per demanar més drets socials i més drets ambientals. I també una eina educativa per diferents col·lectius de Barcelona i més allà, perquè diguem que cada document està traduït a l'anglès, al castellà i al català. Propera slide, i és l'última. I això és un exemple. Si feu clic després en aquest punt del mapa, podeu mirar les diferents lluites. I el segon projecte, que es diu The Green Divide, és un interactive web documentary, no sé com es diu en català, un documental online interactiu, que no és, diguem, per ara un documental lineal, sinó un document interactiu amb vídeos de 6 barris en aquests 6 ciutats que veieu aquí al mapa, que són Barcelona, Nantes, en França, Portland, Washington i Boston, als Estats Units, i Montreal. I si feu clic en cadascú d'aquests punts verds, es poden veure testimonis, vídeos també d'activistes que diguem, han volgut compartir també aquestes lluites de les quals parlava abans, però aquí no estem fent només Barcelona, sinó 6 ciutats verdes, suposament, però també molt injustes. I aquests testimonis de diferents activistes estan també associades a altres anàlisis que hem fet, més, per exemple, de gentrificació, on s'ha fet la gentrificació, en quina part del territori, quines polítiques públiques existeixen per lluitar contra aquesta gentrificació, quines plataformes d'activistes existeixen. I doncs també és un material interactiu que no només tingui vídeos, però també de tots aquests altres materials que també es poden compartir, es poden visualitzar i tot de manera gratis. I ara tenim 2 ciutats i les tindrem totes a final de la tardor. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies també pel detall i per l'impacte que esteu tenint a nivell de ciutat, per descomptat un dels elements d'impacte que també discutirem a la propera sessió. Molt bé, Jordina, potser és el moment de presentar el teu projecte. D'acord, començo a parlar mentre el pujo perquè m'has demanat que ho fes jo ja que... Estava força animat també i espero que... Ai, perdó, el veieu bé ara? Espera un moment, tanco la meva... Si vols presentar tu, tanco la meva presentació. Molt bé, endavant. Vale, el veieu, eh? No. Veieu la pantalla, Fernanda? No, ara no, a veure si... Perdoneu, doncs, perdó, uix. Ho sento molt, em pensava... No et preocupis, Jordina. Cap problema. No, cap problema, anem perdent temps. A veure si ara ho faig. No, bé. Tranquil·la, si tampoc és... Ara sí, no? Encara no. Ara? Encara no. Si vols la presento jo? Posa-la tu. I vaig passant poc a poc. Per això la tenim de backup sempre, per si de cas. Ho sento molt, vull dir... No, cap problema. No entenc per què no. Vale, la poso tu, doncs. A veure, sí. Us presento un projecte que vam estar desenvolupant al llarg de molts anys amb la meva companya Concepción de Linares,
que actualment està a la Universitat de Granada, perquè allà és molt més fàcil que algun dia surtin places que no el que passa a Catalunya. No es veu la presentació encara, però bé. Plantes va néixer perquè ens van contactar des de l'Escola de Disseny de Barcelona, que ens demanaven poder donar els idees per desenvolupar una aplicació. I llavors és quan ens vam inventar aquesta aplicació. Nosaltres, el grup que jo coordino a la Universitat Autònoma de Barcelona i des de l'any 1983, generem dades de contingut de pol·len a l'aire i... Perdona, Jordina, t'interrompeixo perquè tinc algun problema amb la teva presentació quan l'estic tirant endavant i no vull que la presentis sense tenir-la visible. Sí, aleshores, si et sembla... De moment encara puc dir la general, tu ves-la posant. Sí, si vols, el que podem fer, d'acord, és agafo la presentació tal com la tenim, vale? I com que sí que el que tenim són les slides, sí. Vale? Vaig passant les slides d'aquesta manera i, si més no, així podem tenir accés a la informació. Sí? Comencem amb aquesta, si vols. És que ara et veiem a tu, bàsicament, sí, però bé, jo segueixo amb la idea general que portava. Un momentet, que ara faig la compartició. Ara la tenim, sí? Vale. Nosaltres generem contingut de pol·len a l'aire i ho hem enfocat des de l'any 1983 a la salut pública, a predir què hi hauria a l'aire per poder diagnosticar i tractar millor les al·lèrgies. Llavors, en el moment en què ens van oferir generar aquesta aplicació, el que nosaltres vam proposar va ser fer una aplicació que contingués un cert nombre de plantes, serien aquestes que veieu a la columna, que hi ha un número 2. Llavors, des de l'aplicació de mòbil que actualment està tant per Android com per iOS, un pot escollir l'opció afegir registre, que veieu aquí amb el número 1, se li despleguen aquestes 11 espècies que de moment hi han posades al sistema. Es tracta de plantes freqüents a l'ambient mediterrani i que tenen importància a l'al·lèrgia respiratòria. Llavors, un està al carrer, està davant d'una d'aquestes plantes i escolliria el tipus de planta. Així estaria enviant el punt 3, on el sistema et demana que avancis, i quan tu avances en el sistema respecte a la planta que has escollit, se t'obre l'opció d'indicar si la planta no té flor, si té flor tancada, si té flor oberta o si està en fruit, o en aquest cas del xiprer amb seu de fruit, tot acompanyat d'unes fotografies perquè t'ajudin a entendre una mica quina és l'opció que has d'escollir, no? Sobretot quan t'acostumes a conèixer aquesta espècie. Després et demana que facis una fotografia, i que seria en el punt 5, i que la pugis al sistema, que seria en el punt 6. I això el que fa, això és tot el que jo tenia animat, i això el que fa és que, depenent de quina opció has escollit tu, en el mapa apareixerà allà on tu eres un punt que serà de color verd si tu has indicat que no tenia flor o que tenia fruit, perquè això vol dir que no hi ha risc d'al·lèrgia, que t'apareixerà amb un color taronja si la flor està tancada, perquè vol dir que aviat estarà oberta i, per tant, d'aquí un poc temps tindràs risc d'al·lèrgia, i t'apareixerà un punt vermell si realment tens un risc d'al·lèrgia. El mapa que veieu aquí al final. Si pots canviar la diapo, Fernando, sisplau. Aquí veiem el mateix, vull dir, amb l'animació anava més bé, però el mateix, aquell mateix mapa que vèiem abans i que ara el veieu més o menys al mig de la diapo, un hi pot accedir qualsevol persona, només cal que tingui baixada l'aplicació, que evidentment és gratuïta, i també dius que és una aplicació que existeix en català, en castellà i en anglès. Un pot escollir l'opció mapa i se li obriria aquest mapa amb els punts de colorines que vèiem abans. Llavors, un pot tocar al damunt de cada punt que hi ha en el mapa i se li obriria una pantalla on li diria quina és la planta que s'ha informat d'aquell punt, amb quina data s'ha ofert i quines informacions tenia. Si el punt que la persona ha seleccionat
a dintre tenia un símbol d'admiració en blanc, la planta que li apareixerà, a sota tindrà un ratolet que li dirà actualitzar registre. És a dir, li estarà indicant, aquest punt d'admiració ens indica que la planta que algú ha informat en aquell punt fa tant temps que està informada que aquell punt considerem que ja no és vàlid amb el color que té, que deu haver canviat. I, per tant, instem a qualsevol persona que estigui en aquell punt, que entengui que parlem d'aquella planta, que actualitzi el registre. No cal que sigui la mateixa persona que ho ha fet. I per actualitzar el registre doncs farà exactament tot el mateix que per afegir un registre nou. Si pots canviar la diapo, Fernando. Molt bé, un minutet, Jordina. Mana? Un minutet, Jordina. Vale. Aquest projecte nostre és de ciència ciutadana perquè és ensenyar als ciutadans com fer-ho i qualsevol, és tan senzill que qualsevol ciutadà ho pot fer anar. I a més és de dades en obert perquè tota la informació que genera queda recollida en una base de dades que també està en obert, que està a mans de tothom accedir-hi a través d'aquesta adreça web que veieu aquí. I aquesta base de dades ens dona diverses opcions doncs, per mirar en un període de temps, buscar de cada planta per l'identificatiu corresponent, buscar per qualsevol tipus de plantes o per buscar quin és el risc d'al·lèrgia que hi ha en aquell moment. Vull dir, i també punxant al damunt del punt vermell veuríem on està la planta. Si passes l'última, sisplau, és un projecte que ens dona moltes opcions diverses. Per exemple, a nosaltres el que ens interessa destacar sobretot és que en un punt on no hi hagi cap sistema d'alerta aerobiològica com els nou que tenim nosaltres a Catalunya, fer servir aquesta aplicació d'una manera més o menys massiva per la població permetria marcar en el mapa de la ciutat en a quins punts hi ha risc d'al·lèrgia per a aquestes plantes i, per tant, suggerir a les persones al·lèrgiques que evitin la proximitat en aquests punts tant com puguin. Després, doncs, aquí hi ha escrites diverses aplicacions, però jo només vaig al resum final. És un projecte útil per medicina i al·lergologia, d'aplicació a salut pública, de conscienciació ciutadana i absolutament útil per ensenyament de la biologia de les plantes i per centres d'educació en tots els sentits. Ja està. Gràcies. Moltes gràcies, Jordina. Conec bé, a més, aquest projecte i amb la qual cosa és un plaer per a mi tenir-lo present i públic també tot el millor per a aquest projecte. Tenim també l'Anna Florença. Us demano un altre cop, si us plau, si podem restringir les presentacions a 3 minuts. Tractarem de prendre alguna indicació també per poder fer gairebé totes i mantenir-nos dintre dels temps estipulats. Anna, estàs aquí? Sí, bon dia. Bon dia, Anna. Endavant. Bon dia. Jo us presentaré dos projectes amb els quals està involucrat la universitat, però amb el sentit de portar dades amb plataformes ja existents de ciència ciutadana. El primer que us presentarem és el de les caixes niu al campus de la universitat. És un projecte que, amb el format per aportar dades a la iniciativa de nius de ciència ciutadana, es va iniciar l'any 2013 i està coordinat per la Fundació Autònoma Solidària i l'Oficina de Medi Ambient de la Universitat. I el programa treballa bàsicament amb gent que són voluntaris del grup de medi ambient de la Fundació Autònoma Solidària. El projecte NIUS està destinat al seguiment de nidificació d'ocells, tant si són amb caixes niu com també amb nius naturals. I bàsicament el que demana el projecte és que es digui la localització del niu, s'identifiqui l'espècie i llavors en funció dels seguiments que s'hi fan, doncs dir la data de quan s'ha construït el niu, si hi ha nous, si hi ha pollets o si hi ha volanders. Pots passar al següent. En el cas concret de caixes niu a la universitat, el projecte l'estipulem més o menys amb el format d'un any, que és més o menys el que ens duren també els estudiants, no? De cada any renovem els estudiants. Aquí el que fem és, bàsicament, des de l'octubre fins al febrer es fan formacions prèvies i es fan també tallers de construcció de caixes perquè les caixes les fem amb material reutilitzat i llavors normalment cada 2 o 3 anys hem de renovar alguna caixa. I les formacions prèvies també aprofitem diferents jornades que es fan a la universitat, també d'anellament d'ocells, etc., per també que ajudin a la formació d'aquests voluntaris.
A partir de finals de març i fins al juny, fins a finals de juny, doncs es fan aquests seguiments. En funció de la disponibilitat dels voluntaris, doncs igual es pot fer cada 10 dies o, si no, generalment ho fem cada 15 dies. Al web de l'Oficina de Medi Ambient hi han penjat una mica tots els resultats. També trobareu les espècies que fins ara hem trobat. Com a resum del projecte, que també és un entorn on de vegades nosaltres podem canviar coses, el que hem anat veient és que fins al 2016-2017 bàsicament teníem més presència de mallarenga al campus. Penseu que les caixes estan situades entre veterinària, el rectorat i cap a la zona de ciències i també a la Riera. I des de l'any 2018 ens hem trobat que cada cop hi ha més presència de pardal. El que vam fer el 2018-2019 va ser afegir més caixes i també hem reduït una mica el diàmetre per veure també si tornàvem a potenciar que hi haguessin més mallarengues al campus. I en aquests moments us hem de dir que l'any passat vam tenir tot el projecte mig aturat, però aquest any hem vist que amb alguna d'aquestes caixes que tenen un diàmetre molt més petit, que ja ho estem forçant bastant, doncs sí que hem vist que ens està criant també una mallarenga petita. I després, l'altre projecte que us volíem parlar, anirem ràpid, també el campus, des de l'any 2005, participa amb el seguiment de papallones diurnes amb el marc d'aquest projecte que es diu del Catalan Butterfly Monitoring Scheme. I el que fa en aquest moment la UAB és que estem patrocinant un dels transsectes i generalment la persona que el fa doncs és la mateixa persona durant tot l'any i si pot ser doncs, també intentem que si, normalment ara fem gent que pugui estar fent el doctorat per aquí al campus, que també interessa que tingui alguna certa vinculació a la UAB i llavors intentem doncs, si pot estar 3 o 4 anys doncs, també és, bueno, és una manera també de donar valor amb això. El transsecte que es fa al campus es fa a prop de la Facultat de Veterinària i és un transsecte d'un quilòmetre i mig. Les dades que anem traient d'aquest itinerari corresponen molt a l'àmbit així mediterrani i també podem fer alguna prova de gestió per veure també si afavorim més la presència de papallones o no. El tenir la gestió en un campus com el de la universitat també ens dona aquest, ens permet no veure una mica si canviant alguna cosa de gestió doncs també podem afavorir o no doncs, la biodiversitat aquí al campus. Jo ja ho deixaria. Moltes gràcies, Anna. La veritat és que tindré l'oportunitat de gaudir de més coses interessants que està fent el campus com a infraestructura, no només de les papallones i dels nius, amb la presentació de l'Anna que tindrem a la penúltima secció d'infraestructures. Moltes gràcies, Anna. Molt bé, anem a adaptar una mica les presentacions per tal de tractar de mantenir-les dintre del... dintre del marc. M'agradaria ara, si us plau, convidar el Jordi Vallverdú, si ets present. Em manifesto. Et manifestes. Doncs manifesta'ns també el teu projecte, si us plau. Gràcies. A veure, em presento, em dic Jordi Vallverdú, soc professor i creo acadèmia del Departament de Filosofia i bàsicament és una àrea que m'ha interessat sempre, la meva tesi doctoral sobre controvèrsies científiques i analitzava dissenyar models d'anàlisi de controvèrsies científiques on una de les novetats era incloure la societat civil en la participació a través de diversos mecanismes com la ciència ciutadana en aquests processos. Per tant, és una cosa que ja fa molts anys que faig i és molt interessant. Us vinc a explicar un projecte en concret en el qual estic ara. És un projecte europeu de H2020, finançat amb 2 milions d'euros. Som 13 partners. Inicialment gairebé tots érem europeus, després del Brexit doncs resulta que ja no tots. Els que ho porten són els que estan ara fora de la Universitat de Coventry, però bé, en qualsevol cas el que ens dediquem i és, intentem és crear, alimentar la xarxa de ciència ciutadana al voltant de fer recerca sobre seguretat en navegació, en utilització de tecnologies. La idea bàsica és com gestionar les cookies i, si vols passar, tant entrenar a possibles persones que els interessi com donar suport a projectes d'aquest tipus. Hi ha un curs massiu, un petit curs, que és molt interessant, que l'estem traduint al català i al castellà, estarà en uns quants idiomes, i que ja us el passaré per si teniu xarxa i el voleu distribuir, és molt senzill de fer. I bàsicament el que es tracta és de fer bullir l'olla i crear una mena de caldo de cultiu per la discussió sobre els debats sobre la privacitat. No des d'un punt de vista molt teòric, sinó des d'un punt de vista pràctic. Com controlar les tecnologies del nostre entorn perquè no ens estiguin controlant, monitoritzant, utilitzant de forma continuada.
d'acord? Si vols passar. I bàsicament aquest és el resum. Jo tampoc us vull fotre la xapa. Si voleu, teniu aquí el resum, tots els subíndexs de coses interessants a fer. Però la idea general és aquesta, és a dir, tant donar suport a persones que vulguin entrar en això com afiançar xarxes de persones que vulguin treballar en la privacitat, en la seguretat, en la navegació, en l'utilització de les tablets, dels mòbils, dels ordinadors, dels robots d'aquí un temps, en els quals estem tot el dia interactuant. I si voleu l'última, però ja està. Doncs és això, és molt senzill. Moltes gràcies, Jordi, també per proporcionar aquesta visió alternativa als projectes que hem vist fins ara i també des del Departament de Filosofia. Aquest element de transdisciplinaritat de la ciència ciutadana, jo crec que és un dels valors que hem de desenvolupar molt també dintre de la nostra comunitat. Yolanda. Sí, hola. Yolanda Melero, endavant. Vale, pots posar la pantalla completa? Vale, hola, bon dia a tothom. Jo us presentaré dos projectes de seguiment de papallones que neixen del seguiment de papallones que es fan a les àrees naturals, incloent el català, però nosaltres ho fem a les zones urbanes. Són el seguiment de papallones, l'Urban Butterfly Monitor Scheme, l'UBMS, que es fa a Madrid, Barcelona i Sabadell, i el Metropolità, que es fa a l'àrea metropolitana de Barcelona. Ara mateix els dos estan coordinats per l'ED, l'Open Lab, que hem creat a l'Autònoma. L'objectiu científic dels dos és entendre com funcionen les poblacions d'animals a les àrees urbanes, perquè tenim molt de coneixement de com es comporten els animals a les àrees naturals, però no a les ciutats. No? I és un terreny que és molt hostil, molt diferent per a algunes espècies, i s'ha vist, ho hem vist ara amb les dades que hem aconseguit, que n'hi ha un esbiaix, n'hi ha unes quantes papallones que tenen molta presència, molta abundància, però altres que no. Si li podeu donar el clic del vídeo, es veurà com les ciutats han anat i aniran canviant i augmentant de mida de densitat, amb la qual el nostre objectiu també s'ha aplicat. Nosaltres volem augmentar la biodiversitat a la ciutat i per això treballem, i perquè també afecta la biodiversitat global, i per això també treballem amb les administracions, com l'Ajuntament de Barcelona i l'AMB, a l'hora d'intentar averiguar com millorar, com gestionar la ciutat per a millorar-la si que tinguem més biodiversitat. La raó de per què s'utilitzen voluntaris, en principi, sobretot, bueno, primerament, és perquè realment, sent honesta, no tenim recursos suficients per a fer un monitoratge tan bo, no? Sense ells, però també perquè volem conscienciar que a les nostres ciutats també tenim papallones i altres tipus d'animals, en general biodiversitat, i els fem partícipe de com millorar-los, no? És fer-nos partícipe de la presa de decisions, inclús a la gestió, de fet, fent reunions anuals, inclús amb l'Ajuntament i els voluntaris, per parlar de què podem fer, no?, als nostres jardins. Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona ho fem. Si voleu donar la següent diapositiva. Vale, els nostres voluntaris tenen un perfil molt variat. Tenim fins i tot de nens a jubilats. N'hi ha gent que és molt naturalista, n'hi ha biòlegs professionals i n'hi ha gent que és ama o amo de casa, realment. No demanem res perquè fem cursos. Estem en un contacte i els mimem contínuament, tenim xarxes socials, grups privats amb els que parlem, compartim fotografies, fem reunions, com us comentava, inclús si tenim de vegades entrevistes que hem tingut bastants de premsa, de televisió, ràdio, els convidem perquè donen la seva experiència, participen de vegades inclús en l'anàlisi de dades, donem en resum molta llibertat. Tenim 120 voluntaris en total aproximadament, que es fan transectes de papallones a unes 60-65 parcs i 4 platges, i hem vist unes 53 espècies, que no està nada mal, perquè són el 25% de les espècies que tenim a Catalunya, i a l'any, en total, podem trobar-nos unes 14-15.000 individus diferents, que està molt bé, això sorprèn molt als nostres voluntaris. I si voleu anar a la següent slide. Vale, aquí tenim, per exemple, un exemple dels nostres voluntaris. A la dreta tenim el NIR, que és un dels nostres voluntaris estrella, i a l'esquerra tenim uns discursos amb l'Andreu Ubà, que també pertany al CMS. Si vols donar a l'última slide, comentar-vos ja només per acabar que bueno, els nostres plans de futur és, primer, establir una xarxa, bueno, ja està bastant establerta, però mantenir-la, per supost, on està ara, però afegir més ciutats, més voluntaris, més parcs, per trobar més papallones, no?, segons anem també canviant els parcs, veure com millora la biodiversitat, i gràcies ara a l'esforç dels voluntaris, que ja portem 3 anys en UBMS i 12 anys en l'MBMS,
hem aconseguit un projecte de recerca que es diu Medici en plan nacional, i ara també farem recerca amb genètica i una mica més detallada, no? I això ha sigut gràcies als nostres voluntaris. I ja. Moltes gràcies. Gràcies pel resum i per aquest preciós... poques coses tan, tan maques com una papallona. Sí, sí. Aleshores, moltes gràcies, Yolanda. Bernat. Nosaltres. En Bernat tenim diverses contribucions. Potser podem... ens comentes les que voldries fer? Sí. Bueno, faré les tres, no? Endavant. Bé, bon dia. Jo us presentaré tres projectes de ciència ciutadana. El primer és aquest, es diu Wildlife in the Changing Andorran Pyrenees. Ja pots posar la següent, si vols. Aniré una miqueta ràpid per recuperar una mica de temps. L'objectiu principal d'aquest projecte és entendre com el canvi global, inclòs el climàtic, sobretot el climàtic, però també el canvi global, és a dir, també incorporant tota la part més social, està afectant les comunitats de muntanya, val? Comunitats naturals de muntanya. És un projecte que fem a Andorra, a la Vall d'Ordino, posa la següent. I és un projecte en el que no fem servir cap aplicació mòbil ni res, sinó que és un projecte on els voluntaris, on voluntaris d'arreu del món participen amb nosaltres. És a dir, nosaltres estem al camp sempre amb ells, supervisant, ajudant, col·laborant, compartint, etc, etc. Són expedicions, nosaltres això s'anomenen expedicions, són com camps de treball, val? En el record Earthwatch se'ls diu expedicions, són expedicions de 9 dies que passem, doncs, tot el dia al camp recollint dades. Val? Bàsicament, el component de ciència ciutadana aquí és fer com... El component principal és recollir dades i fer un primer tractament de les mostres, com teniu aquí, en, per exemple, la fotografia inferior esquerra, que ens ajuden a fer un primer triatge de mostres, una primera selecció de mostres, i després, eventualment, també alguns voluntaris ens han ajudat a fer coses un cop ells han tornat a casa. Per exemple, hem tingut una col·laboradora que ens està ajudant amb coses d'intel·ligència artificial, per coneixement d'imatges, etc, etc, sempre voluntàriament, evidentment. Passa al següent. És un projecte que portem des del 2014. Durarà fins que els voluntaris puguin venir, perquè està finançat 100% per les aportacions d'aquests voluntaris, és a dir, aquests voluntaris paguen una quantitat que es diu aportació a Earthwatch, que és l'ONG americana que financia això, i d'aquesta part que els voluntaris aporten, doncs part ve del nostre projecte, que és el que financia la totalitat del projecte. Tenim al voltant de, o sigui, des del 2014, tenim al voltant d'uns 100 voluntaris a l'any d'arreu del món, sobretot americans, nord-europeus i després alguns asiàtics. Val? Jo crec que amb això faig, amb aquest, podem passar al següent. Estàs pluriempleat avui, Bernat? Moltes gràcies. Els tres són meus. O sigui que... Sí. Endavant. El següent, més que un projecte, és una plataforma que es diu Netosfera. Té una història una mica estranya, no el confongueu amb l'antiga Netosfera, que de fet encara volta pel món, que està obsoleta i poc mantinguda. Netosfera actualment és un node de la xarxa iNaturalist. Aquí teniu quatre dades. La xarxa iNaturalist és la xarxa d'observació de la biodiversitat més gran del món, que creixen exponencialment. Fixeu-vos que té 70 milions d'observacions, 1.700.000 observadors arreu del món, val? Amb un fotimer d'espècies i un fotimer d'observadors. Llavors, això en col·laboració amb GVIF, i de fet liderat amb el GVIF. GVIF és el node nacional espanyol de biodiversitat. El que fem nosaltres aquí és, pots passar a la següent, si us plau, és més que fer projectes, sinó recolzar els usuaris de la plataforma. O sigui, podem donar recolzament a les persones que estiguin interessades en utilitzar aquesta plataforma per dur a terme els seus projectes. iNaturalist, o Netosfera, que bàsicament és el mateix, té moltíssimes funcionalitats. És una mena de Facebook. Pots seguir persones, pots comentar observacions, pots seguir espècies. Té molta informació de les espècies, té rànquings d'aquests de gamificació, de qui ha agafat més dades aquest any, aquest mes, qui té més projectes, qui ha vist més espècies, qui ha ajudat més, qui ha comentat més, té tots els rànquings possibles, dona informació gràfica de moltes espècies, dona mapes, té un sistema d'identificació automàtic d'espècies també, és a dir, que si tu no coneixes una planta,
pots fer la fotografia igualment i dir que no el conec i la comunitat t'ajuda a una velocitat extraordinària, però si no, el sistema també et proposa identificacions basat en això d'aquests sistemes ara d'intel·ligència artificial que estan tan de moda. Val, pots passar a la següent. I bueno, és un projecte, o sigui, Natosfera com a node d'iNaturalist funciona més o menys des del 2019, però encara estem fent coset, encara estem acabant de lligar algunes coses. Els usuaris bàsicament són els catalans i els espanyols, tot i que quan entres pots decidir entrar a la comunitat internacional o entrar a la comunitat d'aquí. No canvia massa coses, val? I està finançat, diguéssim, o mantingut pel Ministeri, bàsicament per Gevif, el node de Gevif espanyol, que, bueno, que depèn directament del Ministeri, val? I repeteixo, més que un projecte, és una plataforma on es poden crear projectes personals, projectes grup, projectes de recerca, projectes del que sigui, mentre sigui, això sí, observació de la biodiversitat. I ja estem, següent. Val, següent, us poso un exemple d'un projecte en el que estic ara, és una cost action, en el que precisament fem servir aquesta plataforma i altres plataformes per fer un BioBlitz europeu sobre espècies invasores. Val? Un BioBlitz és aquestes maratons. Això ho farem el 2000, la marató, el BioBlitz, el farem... passa el següent, si de cas, exacte. A diferents, ara tenim al voltant de 15 nodes, 15 llocs diferents a Europa, on el que cada organitzador local fa servir la plataforma que vol, sobretot serà iNaturalist, però certs països estan obligats a fer servir la plataforma nacional per defecte, diguéssim, on es recolliran observacions d'espècies exòtiques en diferents àmbits, periurbans, xarxa Natura 2000, diferents àmbits, cada regió una miqueta ha escollit on fer-ho. Bàsicament, des del CREAP el que estem fent és coordinar aquest BioBlitz que serà anual, però la primera edició serà ara el 2022, passa al següent, si de cas. I aquí sí que els components de Ciència Ciutadana que s'utilitzen és els components de les plataformes que utilitza cadascun dels nodes. Jo aquí us ho he posat, l'àmbit evidentment és europeu, jo aquí us ho he posat dos exemples. Un és una cosa molt semblant, que és el City Nature Challenge, aquest d'aquí a l'esquerra, que es fa, que segueix un... De fet, nosaltres creem un model molt semblant al que fan ells. El City Nature Challenge és com una marató de 3 dies, però aquest de zones urbanes i per qualsevol espècie. Nosaltres ho farem per zones, sobretot no urbanes, i només per espècies invasores, però amb els components de gamificació de Ciència Ciutadana de les plataformes digitals que cada lloc s'utilitzin. Aquí us he posat dos exemples de l'abast internacional. Volem que sí, començarem sent europeus, però si la cosa funciona, que la idea és que la cosa funcioni, acabarem internacionalitzant-nos. I llavors pot acabar sent un BioBlitz internacional anual d'observació d'espècies invasores. Passa el següent, bueno, això és... Bueno, com he comentat, ara tenim al voltant d'aquestes 15 regions. Està finançat el 25% per la Cost Action, després la resta, cada organització... Si sabeu com funcionen les Cost Actions, no tenen diners per massa coses. I el 75% del cost, cada organització local l'haurà de... He posat 25, com podria posar 50, és un número així molt atzar, però cadascú s'haurà de finançar i cada any haurem de buscar la manera, cada organització local, de fer-ho. I en principi això, la idea és que duri fins que els organitzadors es cansin o es jubilin. I em sembla que ja estic amb això. Molt bé, Jordi, gràcies per les tres presentacions i també per indicar-nos aquestes vies alternatives de finançament dintre d'aquests projectes que, per descomptat, és absolutament fonamental. Digna, us toca a vosaltres, l'equip de Digna... Caterina, Elia i jo mateixa. Correcte, gràcies per l'ajuda. Endavant. Cap problema, Fernando. A veure, nosaltres presentem un projecte ara que és molt petit. Jo estic una mica espantada, a la vegada que molt, molt gratificant veure el que s'està fent al campus, no? Coses molt grans. Nosaltres som de la Facultat d'Educació, treballem en Educació Científica, el nostre projecte és molt petit. Perquè normalment nosaltres treballem, diguéssim, amb altres institucions científiques que estan fent ciència ciutadana, però que necessiten
que perquè funcioni doncs es faci també una acció d'educació científica, no? És a dir, aprofitant també en fer recerca en l'àmbit. Llavors, el que us presento és el projecte Atenció. Aquest és un projecte de recerca Caixa. Va rebre un finançament com a projecte de ciència ciutadana amb finançament privat, no? de la CUP i de recerca Caixa. Llavors, els objectius eren, el fèiem amb l'Institut de Salut Global, Amis Global, i els objectius eren identificar factors ambientals i personals que tenen efectes sobre l'atenció de l'alumnat. El projecte, en realitat, el que volia veure és si la contaminació de Barcelona, es feien instituts de secundària de Barcelona i Rodalies, si la contaminació de Barcelona tenia algun efecte en l'atenció dels alumnes. Però nosaltres, a més de treballar amb ells, en intentar que l'alumnat no fos només conillet d'Índies i només respongués al qüestionari d'atenció i només estigués en una aula, en principi, amb la contaminació atmosfèrica estàndard i l'altra amb una aula que estava purificada, vale? I per tant que l'aire no estava contaminat, i per tant veure si hi havia resultats diferents en aquesta funció cognitiva, doncs nosaltres, a més d'acompanyar-nos amb això, volíem que l'alumnat entengués realment què és això de la contaminació, què es pot fer. Tant, és a dir, volíem fer integrar aquest projecte en ciència ciutadana al currículum. I per tant, el que vam fer és, amb 60 docents de diferents instituts de Catalunya, vam co-crear un material didàctic que es basava en que el propi alumnat també agafés dades sobre contaminació, vale? En que el propi alumnat entengués bé els conceptes dels que després ell seria una dada. I a més, que és el que us presento avui, volíem que l'alumnat participés en el disseny, en la cocreació d'algunes de les eines d'anàlisi d'aquest projecte. No les d'anàlisi de contaminació, que per això també ho van fer, ells van utilitzar un sensor de l'Smart Cities, un sensor de recollida de dades dissenyat per l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya, però el que volíem és que també es participés en el disseny del propi test de mesura de l'atenció, amb la idea de que ningú sap més que el propi alumnat de secundària què és el que ells creuen que els afecta la seva atenció. Vale? I, per tant, ells van fer tota una llista de factors personals i d'hàbits que ells creien que podia tenir un efecte en l'atenció. Molts dels factors d'aquesta llista han estat molt estudiats a la literatura en psicologia, però alguns dels factors d'aquesta llista no ho han estat. I el que van fer és, si passes a la diapositiva, és creuar, aquí veieu totes les fases del projecte, vam fer un primer disseny, no?, de les preguntes del qüestionari, vam fer 10 preguntes, van fer tota una cocreació, van acabar seleccionant 10 preguntes per classe, vam classificar i agrupar aquestes preguntes per temàtiques i les vam preparar. Això ho vam fer amb els experts en psicologia, del projecte d'atenció, etc. Van dissenyar el qüestionari final, ho vam distribuir al 1.667 a alumnes. I el que vam veure és correlacionar respostes a aquest qüestionari creat pels propis alumnes amb un qüestionari estàndard de psicologia per mesurar l'atenció, per veure si alguns dels factors que no havien estat gaire estudiats en la literatura, doncs resulta que l'alumnat encertava i afectava la seva atenció. I els resultats que hem trobat estan ja en The Revision, estan a punt de ser publicats en el Journal of Social Science and Medicine, perquè realment, tal com esperaven, els estudiants van identificar 3 o 4 factors que no han estat molt estudiats en la literatura, en concret, a tenir conflictes amb els companys de classe o patir situacions com bullying, etc. Factors com ara haver rebut males notícies en els darrers dies o, per exemple, no tenir bona relació amb la família. Són factors que han estat estudiats sota un mateix paraigües, que són males emocions o estats emocionals una mica negatius, però que ells van assenyalar exactament quins eren els motius i que han correlacionat amb després de corregir, per gènere, per nivell socioeconòmic, per coeficient intel·lectual, per moltes altres variables, han correlacionat amb tenir una afectació a l'atenció. El projecte original no va trobar el que buscava, que era veure si realment la contaminació afectava a curt plaç a l'atenció. Això no vol dir que no tingui altres efectes cognitius a llarg plaç, però no a curt plaç. Però el que ha estat interessant és veure com un projecte científic que a priori va suposar un avançament, però d'aquests avançaments que ens posen una mica tristos, perquè en el fons voldríem trobar, no? El primer és en trobar un efecte, no? I els d'Alice Global deien, home, doncs no hem trobat l'efecte que buscàvem, però ha tingut gràcia que ha estat el projecte de ciència ciutadana que ha trobat alguna cosa que realment és innovador i punter, i jo crec que això ha tingut molt efecte als propis científics participants que no eren tan oberts a involucrar l'alumnat en la creació d'instruments de recerca. I com a futur, nosaltres no tenim clar com continuarem, perquè a nosaltres el que ens interessa és la idea de combinar sensors, educació científica i els ODS. Estem al servei una mica d'altres institucions que tinguin projectes de ciència ciutadana, però que pensin que per participar-hi l'alumnat ha de desenvolupar alguna competència més que no com aquests que hem vist, no? De, doncs, jo identificar la papallona o el que sigui, sinó projectes en els que realment volem que l'alumnat acabi fent alguna cosa una mica més sofisticada o acabi tenint un coneixement una mica
mica més, més important, més curricular, inclús que estigui incorporat en el seu propi currículum, doncs nosaltres podem ser uns, uns partners o uns, uns aliats en aquesta funció. I moltes gràcies, ja està. Ah, si només dic que no ha presentat ni Elia ni Caterina per diferents motius, que estan ocupades en diferents coses, però ja són les autèntiques creadores tant del projecte, de la recerca, que són les seves tesis doctorals, com d'aquest PowerPoint. Moltes gràcies, Dina, per descomptat. I també per aquesta visió de, diguem-ne, innovació oberta, no?, que heu tingut dintre, dintre del projecte amb el resultat col·lateral. Molt bé, tirarem endavant després amb l'Esther Prats. Sí, hola, bon dia. Endavant. Hem arribat al límit que teníem previst per a les 12:15. Hem demanat als membres del següent panel uns minuts per tal de poder acabar amb algunes de les presentacions que ens queden. Us demano, si us plau, que sigueu molt breus en les vostres presentacions. Gràcies. Sí, intentaré ser breu. El que passa, te recordes que et vaig dir que tenia moltes animacions, si ho podia fer? Endavant, endavant. Sí? Sí? A veure si ens en sortim. Esteu veient la meva pantalla? No. Potser has de descompartir tu a Fernando. Sí, estic descompartint ara. Endavant. Ai, he d'acceptar alguna cosa? No ho trobo. Bueno. Aquí, perdó. A veure. Molt bé, ara veiem. Sí? Sí, endavant. Vale, perfecte. Bé, doncs jo sóc l'Esther Prat i vinc del CREAF. Us explicaré l'Observatori Ciutadà que tenim de Fenologia, que és el RIMA Natura. Es va crear doncs, per estudiar si realment les orenetes arriben abans o els fruits maduren abans amb el canvi climàtic i tota aquesta mena de desgavells que estem veient doncs, en els últims anys, no?, a causa del canvi climàtic. La ciència que hi ha al darrere doncs, és la fenologia, que estudia les fases del cicle vital dels éssers vius i com aquestes les afecten les variacions estacionals interanuals del clima. Per què és interessant estudiar-ho per ciència ciutadana? Doncs perquè tota la vida s'ha fet així, és una observació que no es pot fer automàticament i que sempre l'han fet voluntaris que han observat les plantes i els animals i han anotat en un paper doncs, la data en què s'han vist els canvis d'aquestes fases. A part, es necessiten dades, sèries de dades molt llargues doncs, per poder treure conclusions. El Servei Meteorològic de Catalunya té una xarxa de voluntaris que fan observació fenològica, que és la FENOCAT, i nosaltres el 2015 vam demanar un projecte FECIT, que va ser el FENODATO, per muntar un observatori ciutadà que pogués ajudar a complementar aquesta xarxa de voluntaris. El FENODATO va passar a ser un cas d'estudi després d'un projecte europeu de ciència ciutadana, que és el Ground Truth 2.0, i va acabar evolucionant en el que avui és el ritmenatura.cat, que està coordinat en principi pel CREAF i el Servei Meteorològic de Catalunya, però que en la seva creació, evolució i tot això doncs, hi han participat un munt d'entitats naturalistes i d'altres menes. L'observatori funciona doncs, que els ciutadans ens envien observacions fenològiques que han fet a partir del nostre formulari de captura, que està connectat a la plataforma iNaturalist d'observacions de biodiversitat que ha comentat el Bernat. En el nostre formulari doncs, s'ha de pujar una foto de l'espècie que s'ha observat, s'ha d'identificar l'espècie a través d'un desplegable que s'ofereix, es tria també quina fenofase o canvi de fase és el que s'ha observat, s'anota la localització i la data en què s'ha vist. I les observacions doncs, es pengen en el projecte Ritme Natura que s'ha creat dins d'iNaturalist i també a la nostra pàgina web en el mapa fenològic. I res, com a altres coses d'interès, doncs, l'any passat vam estar participant en un projecte de l'ESA que va finançar una convocatòria de ciència ciutadana i observació de la Terra i vam estar fent un estudi d'integrar les observacions fetes amb ciència ciutadana amb observacions fetes per teledetecció de fenologia.
Dins d'aquest projecte vam generar un mapa d'àrees d'interès on enviàvem els voluntaris a observar en unes zones concretes que nosaltres havíem observat per teledetecció, que podíem observar els canvis de fenofase a partir de les imatges de satèl·lit, on observem la data d'inici i final de fenofase i llavors vam intentar doncs, validar les dues observacions. Bueno, aquest projecte es va acabar, però bueno, hem demanat aquest any una FECIT i la setmana passada ens van confirmar que ens l'han concedit, amb la qual cosa aquest any farem el projecte PhenoTwin, que ens permetrà avançar en l'automatització de la generació d'aquests productes fenològics que vam crear a partir d'imatges de satèl·lit. També intentarem millorar l'app i generar un sistema de notificacions als usuaris i volem crear unes story maps que es puguin veure a la web, doncs fer el seguiment de fenologia una mica a temps real a partir de, totes les observacions que anem recollint. I res, he anat ràpid, crec. Molt bé, moltes gràcies, Esther. Si deixes de compartir, agafo de nou la pantalla. Molt bé. Anem a la següent. Anabel. Aquí estic. Endavant. Molt bé. Doncs jo us presentaré dos projectes de Ciència Ciutadana, també del CREAF. I, de fet, ara, en l'actualitat no participo en cap dels dos. O sigui, us el presento perquè jo ara, des de principi d'any, sóc la responsable d'impacte social de la recerca al CREAF i una de les meves tasques és promoure i recolzar els projectes de Ciència Ciutadana i projectes participatius que es fan des del CREAF. I com que els companys que lideren aquests projectes avui no podien, doncs estic jo presentant-vos-els, d'acord? El primer és el Mosquito Alert, que potser molts coneixereu perquè ja fa bastants anys que funciona. Llavors, l'impulsa el CREAF amb altres institucions. Pots passar, si us plau. Aquest és un projecte de Ciència Ciutadana que estudia, monitoreja i combat la dispersió de mosquits capaços de transmetre aquestes malalties com són el dengue, el zika, el chikungunya. Tenir informació de camp a temps real fent servir mètodes tradicionals de vigilància d'aquest tipus de vectors és, bueno, necessita molts recursos econòmics i també de temps. A més, aquesta tipologia de manera més tradicional de fer la vigilància d'aquests vectors doncs és poc escalable i poc flexible. Per això es va proposar aquest projecte de Ciència Ciutadana, perquè la Ciència Ciutadana permet involucrar les mateixes comunitats de persones que estan sent afectades i, per tant, és una aproximació que és molt escalable, flexible i permet aquesta creació d'informació a temps real de tota la comunitat participant. Pots passar, si us plau. En aquest projecte Mosquito Alert doncs, hi ha diferents components. Aquí veieu l'estructura del projecte. Diguem que es basa en l'obtenció de dades que es recol·lecten a través d'una aplicació mòbil que els participants doncs, fan fotografies de mosquits o de picades, o també hi ha l'opció de fer fotografies dels llocs de cria dels mosquits. Aquestes informacions van a parar, diguem, al grup de validació, que són uns entomòlegs, o sigui, per tant, especialistes, i quan aquestes observacions fetes per la ciutadania han estat validades, passen a la base de dades on es recull tot això. Aquesta informació està disponible en accés obert, tant les dades com els mapes que es fan de les observacions dels mosquits, i es fan servir també tant per la recerca com per... Hi ha molt de treball amb escoles i també es transfereixen perquè siguin útils per la presa de decisió en l'àmbit de la salut pública. D'acord? Llavors, en el futur, els passos que s'estan plantejant pel futur, recentment, bueno, l'any passat, doncs, van aconseguir un projecte, un finançament que els va permetre traslladar a tota Europa o a moltes altres parts d'Europa aquest projecte, Mosquito Alert, traduir-ho a 19 idiomes i involucrar més de 60 experts entomòlegs per validar les observacions de la ciutadania. I també s'està treballant actualment
en generar aquests mapes de predicció en temps real per analitzar, bueno, que es pugui veure els índexos de riscos dels vectors a nivell municipal, tant a Espanya com a diferents llocs d'Europa. La idea d'això sempre és, a part de la recerca que el grup de recerca que hi ha darrere desenvolupa, doncs que aquesta informació es pugui transferir a les administracions competents en la matèria i a la gestió de salut pública. I aquesta és la part de Mosquito Alert. I ara us presentaré un altre projecte del CREAF també, de Ciència Ciutadana, que es diu Alerta Forestal. Aquest projecte jo hi vaig participar durant un temps coordinant-lo, però a l'actualitat diguem que no sóc jo la persona que ho impulsa i són uns altres companys que ho estan fent. Aquest projecte Alerta Forestal té com l'objectiu, si vols passar, Fernando, si us plau, té com objectiu recollir informació dels ciutadans que volen participar sobre quin és l'estat dels boscos, l'estat de salut dels boscos i quins són els boscos que tenen la seva salut més afectada, i també pretén fer recerca sobre com canviarà això en el futur proper en el context de canvi climàtic. En aquest projecte, per poder fer aquest objectiu realitat, diguem, es necessita molta informació distribuïda en el temps i en l'espai. I el que busca aquest projecte és recollir observacions sobre afectacions dels boscos per diferents tipologies d'afectacions, per processionària, per sequera, per ventades, nevades i alguna altra que també està inclosa. Quina és la necessitat de fer-ho per Ciència Ciutadana? Doncs el CREAF, podeu imaginar que dintre de la recerca que fa, estudiar la salut dels boscos és una de les coses que està bastant present en molts grups de recerca, però la recerca és molt concreta en un lloc específic, en unes parcel·les concretes, en un moment de l'any específic. Llavors es va voler obrir a la Ciència Ciutadana per intentar, diguem, tenir molta més informació, tant en el temps com l'espai, d'aquestes afectacions a la salut dels boscos. Es fa servir una aplicació... Ui, un moment, si pots tirar enrere. Es fa servir una aplicació web i també una web app, es pot fer de diferents maneres, en la que aquesta comunitat de Ciència Ciutadana doncs, pot enviar les fotos. La informació que s'obté també està recollida en un mapa d'observacions ciutadanes i ara que s'està reprenent amb força aquest projecte, doncs hi ha la intenció d'incrementar de manera important totes les activitats que es fan per involucrar la ciutadania en aquest projecte. D'acord? I com us deia també, un dels objectius és que tota aquesta informació que recullen els ciutadans i les ciutadanes doncs es pugui incorporar integrant-la amb altres fonts de dades que tenim al CREAF per acabar alimentant models matemàtics que ens ajudin a explicar com varia la salut dels boscos en el temps i en l'espai. Per acabar, superbreu, al CREAF hi ha més projectes de Ciència Ciutadana que no us presentem avui i altres que hem tingut. Molts també tenien enfoc de cocreació, de coneixement i de Living Lab en l'àmbit de l'adaptació al canvi climàtic en la gestió dels recursos naturals. I recentment tenim un també, que és un observatori ciutadà de la sequera, que no impulsem directament nosaltres, però sí participem amb la Universitat Pablo de Olavide de Sevilla. I amb aquí ho deixo. Pues moltes gràcies per les vostres contribucions i pel CREAF, per aquesta aposta, igual que l'ICTA i que la resta d'institucions que estem d'instituts que estem comentant avui. Potser Alicia Fornés, del Centre de Visió per Computador, el Departament de Ciències de la Computació. Sí, hola, bon dia. Bon dia, Alicia. Sí, faré el que pugui amb la veu. Llavors, ui. Intentaré ser molt breu. Gràcies. Passa, Fernando. Volia explicar que des de ja fa temps anem encadenant projectes que intenten extreure informació de documents de població. Llavors, la idea és extreure tota aquesta informació de la forma més semiautomàtica possible en tècniques de visió per computador, enllaçar tothom
perquè això són padrons, registres de matrimoni i de naixement, i al final enllaçar tota aquesta informació per crear una espècie de xarxa social històrica amb tota la informació enllaçada. A partir d'aquí podem tenir tots aquests visualitzadors per veure tot això i fer tota l'analítica que hi pugui haver a partir d'investigadors. La part que avui explico és la de l'esquerra, que és la part de crowdsourcing i gamificació. Llavors, la idea és que la màquina, tot i que va llegint, s'equivoca. Llavors, la idea és que hi hagi persones que ens ajudin a validar això. I ens hem donat compte de que la gent que viu en aquell poble és la que més entén els noms i els cognoms d'aquella població concret. I és per això, siguiente, Fernando, que hem anat fent campanyes en diferents arxius i fins i tot instituts d'aquesta zona, aquí teniu el mapa per veure on hem anat fent coses, que ens ajuden precisament a fer que la màquina aprengui a llegir i per validar. I en lloc de fer webs on es va veient la imatge i vas dient si sí o si no, si la màquina ho ha llegit bé o malament, estem intentant fer una cosa que se li diu gamificació, que són aquests videojocs que teniu a la part d'aquí baix, que és per intentar donar-li una mica més de plus, de diversió, a lo que és si has llegit bé aquí diu Joan o aquí diu Pons. Llavors, si ara passem en el següent slide, és perquè aprofito els 3 minuts per parlar d'un altre projecte que estem arrencant ara, que té a veure amb la monitorització de pacients, ja sigui d'ictus o de múltiple esclerosi, que és el que estem començant a fer ara, a partir de l'anàlisi dels moviments amb un smartwatch. Llavors, la idea aquí, en la part de participació ciutadana, és que no només necessitem pacients, que això ja ho estem fent en hospitals, sinó que també necessitem voluntaris que duguin aquesta aplicació, voluntaris sans, precisament perquè ens ajuda, de cara a les tècniques de machine learning, a aprendre què vol dir bé, què vol dir malament i com la persona va passant cap al bé en el sentit d'estatus neuromotor. I és aquesta la part de component ciutadana que tindrem. Gràcies, Fernando. No, gràcies a tu per l'esforç que has fet, perquè t'has guanyat el premi a la veu dolça i a la presentació concreta. Anem acabant i agraeixo moltíssim als representants del següent panell el temps que estan fent. Recuperarem al llarg de la sessió i acabarem a temps. Voldria, si us plau, ara convidar el següent ponent. Bruna. Hola. Endavant, Bruna, si us plau, sigues tot el breu que puguis. Val, gràcies. Sí, jo vull presentar aquest projecte, que és Sexafina, no? Educació afectiva sexual i reproductiva a les escoles de primària. Passa, passa. Bueno, es tracta d'un projecte on nosaltres estem al Departament d'Antropologia, llavors fem servir la recerca en si, les preguntes de recerca, per fer una transformació i una intervenció. No? Com la recerca, només la pregunta ja genera aquests espais de reflexió. Hi ha moltes institucions implicades, moltes escoles, aquí teniu la llista, si pots passar. I una mica, sobretot el tema d'un projecte, no?, on s'implica tota la ciutadania, ve de tota la comunitat educativa, no? O sigui, on els infants són preguntats sobre sexualitat, professors i famílies també són preguntats, i a partir d'aquests diàlegs és on aquesta participació ciutadana és totalment imprescindible per aquest projecte. Com es participa? Bueno, des de la recol·lecció de dades, també a l'anàlisi, tot i que parcial, perquè fem processos de devolució i sobretot a la implementació i a la transferència. Passes? I bueno, tot això forma part també de diferents projectes de recerca, finançats també amb diferents institucions, amb diferents nivells i vinculats sobretot a tota aquesta idea de salut sexual i reproductiva com a dret, no? Com el dret a la informació, doncs, per poder promoure aquest benestar en salut. I bueno, això és un resum
molt, molt petit del projecte, però és el que us volia compartir. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu també per compartir aquesta visió també de com això lliga dintre del marc estratègic de Horizon Europe i com podem també lligar aquesta transdisciplinaritat de la ciència ciutadana. Estem arribant al final de les nostres contribucions. Voldria convidar la Diana i després a la Cristina. Hola, Fernando. La Diana no hi és, faré la presentació jo, que sóc la Chandra, ¿vale? Que és la Chandra. Que us va... Sí. Endavant, Chandra. La Diana és la IP dels projectes que tant Bruna com jo presentem avui. El projecte que us volia explicar avui forma part de projectes més amplis. I la part que us volíem explicar és la part dels viatges als orígens, no? Que li hem dit així. Nosaltres estem més especialitzades en l'estudi de la reproducció assistida, bueno, de la reproducció per terceres parts, com l'adopció, la donació, la gestació subrogada. Hi ha una part que treballem en relació a l'accés a la informació biogenètica o al coneixement dels orígens, no? De les persones. Tenim un enfocament etnogràfic, amb entrevistes en profunditat i on donem molta importància a l'aproximació biogràfica, no? de les persones, de les trajectòries de vida de les persones. I en els projectes relacionats amb Origins, normalment doncs, incorporem la participació d'associacions adoptives, de clíniques de reproducció assistida, de les pròpies famílies i de les pròpies persones adoptades, no? I de les persones que han nascut a través d'aquestes tècniques de reproducció assistida. Si pots passar, sisplau. Vale. Bueno, com part de l'antropologia, nosaltres concebim els ciutadans com una part essencial dels projectes. Normalment, doncs, en aquests tipus de projectes que estem fent, els estem preguntant sobre, per exemple, els interessos, les motivacions, les barreres, els desafiaments que troben, no?, al llarg de la seva experiència, en aquest cas, doncs, per accedir a la informació que tenen sobre la seva vida. I els incorporem bàsicament en els processos de recol·lecció de dades, d'anàlisis, d'implementació i de la transferència de coneixement, no? I bueno, ara estem pensant de cara als propers projectes incorporar una part, com comentaven els companys, una part molt, molt interactiva. Són bastant noves en termes de no d'acció, però sí en treballar la part més interactiva, més tecnològica. I a través de les diferents subvencions que estem rebent, aquest projecte, per exemple, és una part continuada d'un projecte Retos que se'ns va acabar el 2019, però que aquest any ens l'han donat, bueno, és una resolució provisional, però que acceptarem segurament amb tot el que ens demanen. I el que volem és això, no? Poder incorporar aquesta a difusió cap a unes eines més tecnològiques, tipus els documentals interactius o plataformes més interactives. I com comentava la Bruna, doncs, enfocar-nos cap al Horizon Europe i els objectius de desenvolupament global. Moltíssimes gràcies. Vosaltres. Amb això arribem a la última presentació. Cristina Madrid. Cristina, estàs con nosotros? Sí, em sentiu? Et sentim, sí. Molt bé, bueno, ha funcionat. Gràcies i disculpeu pel canvi, però com que no em reconeixia el micro. Bueno, faré molt ràpid, amb menys explicació. Jo soc Cristina Madrid, soc investigadora a l'ICTA i coordino una línia de treball en modelització energètica i anàlisi ambiental. I nosaltres partim de la base de que la política energètica sostenible o la transició està alimentada o informada per models energètics,
però que aquests models energètics o d'optimització energètica no consideren impactes ambientals més enllà que les emissions. I doncs també en partir de la base de que quins paràmetres ambientals s'han d'incorporar i qui ha de decidir això és una pregunta oberta. Doncs ens trobem, vam fer una sèrie de tallers participatius, intentem que els projectes que presentaré ara, tres projectes amb diferents públics, intentem que no sigui, que l'espectre de participació sigui de nivell col·laboratiu o d'empowerment, més enllà de la informació, i ara us parlaré d'aquests tres projectes, només perquè sapigueu que això està passant i ja podem parlar una altra vegada. Siguen, sisplau. Bueno, el primer projecte es diu Liven, és un projecte que acaben d'aprovar ara, és un projecte GIN, que estaré liderant jo, i que no tenim encara resultats, òbviament, perquè encara ni ha començat, començarà al gener. I és un Living Lab on posarem junts diferents actors implicats en la planificació energètica per fer una millora de l'anàlisi ambiental de diferents propostes de planificació, de diferents escenaris energètics. I bueno, aquí veieu una miqueta el que ajuntarem. El següent, si us plau, és el Sentinel. Aquest projecte ja acaba l'any vinent, estem a l'últim any, i també és un Living Lab, on posem junts a modelitzadors, o sigui, aquí el públic són modelitzadors energètics, i els posem junts per veure quines necessitats tenen, no solament d'anàlisi ambiental, que això ens ho han dit altres actors, sinó de com s'ha d'afegir l'anàlisi ambiental als models energètics. I bueno, hem desenvolupat aquest paquet de Python que es diu Envios i que podeu fer un cop d'ull si voleu. I el tercer és el SIDS. Aquest és un projecte eranet de la part de Computer Science on desenvolupem una app pel mòbil, no? per generar escenaris de transició energètica sostenible tenint en compte les percepcions i les preferències del públic en general, no? I aquí seria el públic, seria els usuaris en general. I bueno, us ensenyo també la distribució del projecte perquè tingueu una idea, perquè també ho estem començant ara mateix. I serien aquests tres projectes que formen part d'aquest lab, i si teniu més preguntes, doncs ho parlem. I tant que ho parlem, Cristina. Realment és un goig veure tots aquests projectes i veure també l'impacte amb recerca de qualitat i amb els màxims llindars de qualitat tant a nivell de projectes locals com a internacionals. Gràcies també per la inspiració, Cristina. Molt bé, doncs agraeixo molt totes les contribucions. Realment és un plaer. Hem deixat fluir aquesta sessió, d'acord? I hem demanat permís als participants del següent panell. Modificarem una mica l'horari de manera dinàmica per tal de poder mantenir, i ens comprometem a finalitzar d'igual manera a les 2:30, i el que sí que farem és tractar de redistribuir un poc el temps com ara el tenim. Ja hem contactat també amb la resta dels participants. Ara el que m'agradaria és entrar a la següent sessió, que és la sessió d'impacte. Tenim el plaer de tenir amb nosaltres, de tenir con nosotros, cambio el castellano, Maite Pelacho, de la Fundación Ibercivis, de l'Observatorio de Ciencia Ciudadana en España. Buenos días, Maite. Buen día a todos. Buen día. Hola, buen día, Maite. Buenos días. También tenemos a Tatiana Fernández, que ha hecho prestidigitación y flexibilidad para poder adaptarse en esta modificación dinámica que estamos haciendo sobre el horario de la jornada. Muchas gracias, Tatiana. Hola, buenos días. Buen día, buenos días, Fernando. Gracias. Hola, buenos días. Gràcies a ti per venir. Ella és cap de l'àrea de promoció econòmica i direcció general de promoció econòmica de la competència i regulació del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. I per què, aleshores, està amb nosaltres? Pues esto es exactamente lo que nos explicará Tatiana Fernández. Muy interesante, no os lo perdáis. Luego también tenemos el placer de tener con nosotros a Diana Escobar. Diana, bon dia, buenos días.
Buen día, buenos días a todos. Un poco con retraso, pero aquí estamos. Muy bien, nos adaptamos. Ella es responsable de la Oficina de Ciencia Ciudadana del Ayuntamiento de Barcelona. Y last but not least, tenemos el placer de decir hola, buenos días a Esther Omella. Hola, buen día, buenos días a todos y a todas. ¿Qué tal, Esther? Buenos días. Ella es responsable de la gestión de xarxa de bibliotecas de la Diputació de Barcelona. Muy bien, pues en este momento damos entrada a este segundo panel. Si os parece bien, podemos empezar según el orden que tenemos en nuestra jornada, y me gustaría empezar con la contribución de Maite. Muy bien, pues muchas gracias sobre todo. Enhorabuena por la jornada y como vamos así justillos de tiempo, pues voy a ahorrarme todos los agradecimientos que debería hacer y entonces voy a compartir la pestaña, sí. Vale, bien, pues ¿qué tal? ¿Se ve bien? Sí, estamos viéndolo, Maite. Adelante. De acuerdo. Muy bien, pues entonces, vale, yo voy a intentar, aunque he preparado algunas diapositivas de las que podría hablar largo, a veces voy a ser muy rápida en ellas y si luego en el debate o coloquio surge algo, pues nos podemos parar más, ¿de acuerdo? De acuerdo. Entonces, bueno, pues este es el esquema, hablar muy brevemente sobre algún aspecto de ciencia ciudadana. Bueno, tengo que decir que acabo de salir de un evento europeo con ministros de toda Europa hablando de ciencia ciudadana y alguna nota he tomado también para aquí, ¿no? Pero me he perdido toda la parte anterior, es lo que quiero decir y lo siento un montón. Bien, entonces Ibercivis y el Observatorio de la Ciencia Ciudadana en España, una pincelada y sobre todo pues, los impactos en el territorio, que es de lo que queremos hablar en esta sesión. Entonces, no hace falta que después de todas las presentaciones que ha habido, no hace falta que yo insista, simplemente quiero pues, traer por una parte que hubo una de las muchas definiciones en el libro blanco para la ciencia ciudadana para Europa, publicado pues, por la Universidad de Zaragoza y en un proyecto en el que Ibercivis era también participante con otros dos países europeos, y ese documento ha sido muy importante y sigue siéndolo para cualquier persona interesada y en particular pues, para todo lo que tiene que ver con las políticas. Al lado, o por si alguien no lo conoce, en enero de 2021 se presentó este libro del que probablemente algunos de los que estáis aquí sois también coautores. No lo he revisado y entonces, bueno, pues porque estamos muchísimos coautores, ¿no? Entonces, de toda Europa, y es como una especie de manual, por si alguien no lo conoce, está en acceso abierto en Springer. Bien, entonces, de la ciencia ciudadana también, por todo lo que ya habéis hablado, vamos a decir, no voy a leer esta hilera de ideas, sencillamente ahí lo que estamos viendo es, bueno, cómo la ciencia ciudadana se desarrolla en todas las etapas del ciclo investigador, desde la detección del problema y formulación de preguntas de investigación, que es casi algo del último que he escuchado, a la publicación en diferentes niveles. Y entonces no voy a comentar la imagen que pongo a continuación, lo que quiero decir con ella, de un vistazo rápido, es que la ciencia ciudadana es tan antigua como la propia ciencia y algunas imágenes que hay ahí son muy provocativas, lo sé, sobre todo una. Entonces, la ciencia ciudadana siempre ha existido, ha habido un lapso de unos 200 años por razones históricas y ahora, en el siglo XXI y en particular desde el año 2010 o así, pues ha habido un auge y también, bueno, pues con resultados a veces revolucionarios, como la misma ciencia es revolucionaria en algunos momentos de su historia, ¿no? Entonces, bueno, las pinceladas sobre la Fundación Ibercivis, promovemos investigación, hacemos nuestros propios proyectos de investigación en el ámbito local, nacional e internacional, estamos ubicados en Zaragoza,
no cuento la génesis, es muy interesante, no la cuento, y promovemos también el apoyo técnico, difusión y formación, de manera que cualquier persona interesada en la investigación pues pueda participar en función, y esto me gusta mucho decirlo, ¿no?, de sus intereses y capacidades siempre dinámicas, capacidades que dependen mucho de lo que hagamos todos los que estamos en torno a alguien, ¿no? A mí misma, por ejemplo. Bueno, perdón, ahí están los patronos de la fundación. Bien, pues no lo comento más. Bueno, el CIEMAT sí, quizás, bueno, podría comentar todos. Digo el CIEMAT porque nos estrenamos Ibercivis con un proyecto de fusión nuclear con el CIEMAT precisamente, y entonces ese proyecto fue de computación distribuida en el año 2007, después hemos diversificado muchísimo nuestros proyectos, ya digo, en ámbito local, nacional y europeo, y también en 2020 pues llevamos a cabo otro proyecto de computación distribuida con el CSIC dedicado pues a la investigación para, bueno, pues evitar o frenar la replicación de los virus con computación distribuida, como digo. Bien, esto lo salto muy deprisa, simplemente es el contexto en el que surgió el White Paper on Citizen Science, pero lo que sí me gusta es destacar que ya desde muy temprano en Ibercivis hemos querido potenciar todo tipo de proyectos en diferentes áreas del conocimiento. Por ejemplo, pues ahí veis mapas semánticos, abejas urbanas, bueno, manchas solares, un poco de todo, ¿no? Laboratorios ciudadanos, me gusta mucho comentarlo también porque sé, más que sé, que este tipo de laboratorios con muy diferentes en muy diferentes versiones, pues se están multiplicando y, bueno, pues Ibercivis colaboró, de hecho nuestro director ejecutivo actual fue la persona que coordinó la puesta en marcha de los laboratorios abiertos a la ciudadanía. Hay cosas, bueno, pues que no hace falta decir lo interesantísimo que es. En el Centro Etopía de Arte y Tecnología, también el contexto es altamente relevante. Bien, no voy a comentar los muchos proyectos que llevamos a cabo, entre otros, pues los que llevamos a cabo con la colaboración de la Fundación Española para la Ciencia y Tecnología, dependiente del Ministerio de Ciencia e Innovación, ahí el logo está sin cambiar, lo siento, y entonces, bueno, pues hay mucha diversidad de proyectos, mucha diversidad con diferentes entidades con las que pues muchas veces podemos colaborar, no con todas con las que nos gustaría. Y bien, pues también, bueno, y perdón, aunque no está ahí, uno de los proyectos con FECIT es el Observatorio de la Ciencia Ciudadana. Bien, tenemos también proyectos europeos que no voy a comentar, no los puedo comentar, no hay tiempo, pero sí este, ¿no? Porque es el evento, es la plataforma europea de ciencia ciudadana que nos interesa, yo creo, que a todas las personas que vivimos en Europa y nos interesa la ciencia ciudadana, ¿no? Entonces, es un proyecto en el que también Ibercivis está implicado, en particular llevando a cabo, realizando y manteniendo la web Citizen Science, y además, pues bueno, en otros paquetes de trabajo, y en particular, pues hoy mismo acaba de terminar el evento que para políticos, como he dicho, de toda Europa, ¿no? Y entonces, bueno, pues el evento está grabado y luego se colgará en muy breve, y entonces pues podremos, si queréis, acceder a él. Bueno, pues muchos proyectos, como decía, y como veis ahí, pues está el observatorio, que no es un proyecto de ciencia ciudadana, es un proyecto sobre ciencia ciudadana, pero bueno, pues entendemos que es algo así como que la ciencia y la filosofía de la ciencia, pues ahí digamos que la filosofía, la sociología, el análisis de impactos de todo tipo, como vemos ahora, pues es un continuo. Entonces, bueno, pues no voy a hablar de todo lo que ofrece el Observatorio de la Ciencia Ciudadana en España. Ahí hago una captura de pantalla de bastantes de, bueno, algunos de los casi 300 iniciativas que tenemos registradas. Hay muchas más que no están. Tenemos también alguna de Portugal, bueno. Y entonces, quiero ir llegando muy rápidamente a los impactos, aunque luego en el coloquio podemos hablar más. Ahí lo que quería destacar sobre todo es que, siendo biodiversidad, medio ambiente, áreas, bueno, pues tradicionalmente muy, muy, pues con enorme abundancia de proyectos, ¿no? Sin embargo, no son, hay proyectos en
en todo tipo de áreas del conocimiento y, bueno, pues quiero resaltar también las humanidades y las ciencias sociales. Después, respecto del ámbito de actuación, pues local, nacional, internacional, bueno, me lo paso, perdonadme, muy deprisa porque creo que merece la pena más una visión general y luego llegar a alguna cosita más concreta. La última figura de los quesitos, pues las propias personas que incluyen los formularios, los proyectos de los formularios o los que habéis incluido, pues decís qué impactos tenéis. Yo diría que el científico está siempre, ¿no? Lo que pasa es que hay gente que también aporta su propia visión de su propio proyecto, diciendo también tengo impactos económicos, sociales, educativos, medioambientales, políticos, etcétera, ¿no? Entonces, estos son los que voy a dar una pincelada y luego sí que, bueno, una pincelada, algunos datos y si queréis pues luego abundamos en ello, ¿no? Respecto a los impactos científicos, desde el observatorio también con Ibercivis pues hacemos investigación. El artículo salió publicado, este artículo sobre análisis de publicaciones con ciencia ciudadana, con datos, con metodología de ciencia ciudadana. Y entonces hicimos un análisis tanto del crecimiento como, un análisis de grafos. Aquí solamente he presentado el grafo por países para que se vea la posición de España próxima a los grandes nodos, sobre todo UK, ¿no?, que son los países anglosajones. Bueno, no voy a comentar las conclusiones del estudio, lo que sí es claro es el aumento constante y exponencial. Hemos medido el índice de crecimiento y es constante en las revistas de impacto. Entonces, esto es una, y algunos de los que estaréis aquí sabéis muy bien que gracias a vuestros datos y a vuestras metodologías, pues muchos de vuestros artículos hacen que esto quede reflejado en análisis como este, ¿no? También rápidamente quiero decir que la publicación de la ciencia, como bien sabemos, no solamente tiene lugar en artículos científicos de alto impacto, sino que también, bueno, pues desde el observatorio promovemos la comunicación ciudadana de la ciencia ciudadana. Lo dejo ahí. También hacemos estudios de redes sociales con proyectos entre los cuales algunos estáis trabajando también con nosotros en comunicación de la ciencia desde la ciencia ciudadana. Bueno, ahí lo dejo. En cuanto a los impactos ambientales, económicos, sociales, educativos, políticos, había pensado hacer diapositivas independientes. Lo que pasa es que se entremezcla mucho todo ello, ¿no? Por supuesto, se puede diseccionar. Hoy mismo en el evento europeo estaba Sven Sade, una de las personas de la Comisión Europea con quien desde Ibercivis y otras dos entidades europeas hicimos este estudio, que luego se tradujo en un artículo, pero también hay un artículo divulgativo. Bueno, bien, impactos políticos, pues se notan, y ambientales, van muy de la mano, ¿no? Estoy pensando en la Fundación Biodiversidad, el Ministerio de Transición Ecológica, y entonces, bueno, pues plataformas como Custodia del Territorio, que en Cataluña además pues tenéis una gran tradición, creo que sois con otras regiones o con otras áreas también del mundo, pues bastante pioneros por lo que sé, ¿no? Entonces, ahí hay ciencia ciudadana, pero pura y dura, y se ha empezado a visibilizar que existe, ¿no? Pues comento ahí Overlife y Biodiversidad Virtual, que son dos entidades muy diferentes, pero aliadas en muchas cosas y de las que hablaría ahora, ¿no? Pues cómo hacen también posible pues, que las plataformas custodia del territorio pues, evolucionen de una manera muy favorable. Esta es una captura de pantalla de hoy de Carmen Castrosana, directora de General de Planificación de la Ciencia y la Innovación del Ministerio de Ciencia e Innovación en España, y ahí quería reflejar que la Estrategia Española de Ciencia, Tecnología e Innovación, que se publicó en septiembre de 2020, pues incluye la ciencia ciudadana, ¿no? Y ella lo ha recordado en el evento, y entonces, bueno, pues ahí, por si luego queremos comentar algunos datos económicos, lo dejo ahí, están en los podemos hablar. Yo quería decir simplemente, por lo menos quiero comentar esto, ¿no? Que en Horizonte 2020 y en el programa marco anterior, en el séptimo, todos los proyectos 165 con ciencia ciudadana, hay más, pero los que Cordis te dice que tienen ciencia ciudadana, aunque insisto, hay más, aunque no le llamen así, quiero decir que los que más presentes están es en el apartado no de ciencia icónica para la sociedad, que hay muchos, por supuesto, sino en ciencia excelente, en
en industria, en desafíos sociales y en el programa séptimo pues también hubo proyectos, ¿no? Lo digo porque en Horizonte Europa pues muchos ya sabemos porque nos lo han contado públicamente pues que la cosa va a seguir aunque porque está ahí la ciencia ciudadana impregnando, ¿no? Entonces, conclusiones, pues bueno, muy rápidamente, yo también aquí introduzco mi visión personal, aunque en Ibercivis y muchas otras personas la compartimos, que la infinidad de prácticas, los apoyos, esto se lo he oído ahora mismo a Sven Sade también, ¿no? Los apoyos locales, regionales, nacionales, europeos, el policentrismo, es decir, un término que viene de Ostrom en los años 70, ¿no? Premio Nobel de Economía después, el capital social, la educación formal, no formal, informal, todas las alianzas y la cooperación que surgen de todo tipo de escalas, niveles, alcances geográficos, los reconocimientos mutuos entre la ciencia académica y la ciencia no académica, y entonces, bueno, pues parece que esos reconocimientos mutuos se traducen en cooperaciones que, digamos, siempre había sido así, lustros, siglos dejó de ser, bueno, pues parece que merece la pena promover y potenciar y conservar como queremos que avance la ciencia ciudadana. Bueno, pues muchas gracias y perdonad si creo que me he extendido. Aquí lo dejo. Muchísimas gracias, Maite. Realmente para nosotros es, primero, muchísimas gracias por estar con nosotros. Es un placer y gracias porque tenías otro evento en paralelo hoy y por haber hecho también prestidigitación con tu tiempo, como toca en estos días. Un placer. Para nosotros esto es un caramelo. Es un punto, un hilo del cual poder tirar y tenemos ya como un elemento más, como un actor más dentro de la comunidad de ciencia ciudadana de la UAB. Desde luego, lo que haremos será recoger todas las preguntas que tengamos de nuestros invitados para los ponentes de este panel. Os trasladaremos también las respuestas, si no las podemos tratar todas durante esta sesión, y las incluiremos también en el resumen final que haremos sobre esta jornada. Con lo cual, no os preocupéis, todas las preguntas que vosotros tengáis serán debidamente trasladadas e incluidas dentro del acta que generaremos. Has hablado de impacto y has hablado de cómo esto afecta a nuestro día a día y a la manera en la cual nos regimos también por nuevas políticas, y yo creo que en este sentido encaja muy bien con la presentación de nuestra nueva ponente, que es Tatiana Fernández. Tatiana, compartiré la pantalla para acceder a tu presentación y cuando quieras. Vale, perfecto. Muchas gracias, Fernando. Buenos días. Pues voy a empezar mi intervención, si acaso pones la siguiente diapositiva, por favor. Voy a empezar la intervención con una pregunta, y es la de por qué los ciudadanos deberían participar en ciencia. Y si vamos a la literatura, ofrece dos posibles respuestas a esta pregunta. Una, que es la más tradicional, que es la perspectiva de la productividad, ¿no? Pues con los ciudadanos, los investigadores pueden obtener recursos adicionales para la investigación, pueden acelerar la producción de conocimiento científico. Los proyectos en estos casos son liderados por científicos y los ciudadanos pues, contribuyen con la recopilación de datos, realizando tareas de etiquetado, análisis o resolviendo problemas de manera creativa. Y después tenemos otra respuesta, que es desde la perspectiva de la democratización. Y aquí la ciencia ciudadana permite a los ciudadanos orientar la investigación hacia las necesidades de la sociedad y contribuir a la generación de nuevo conocimiento. Aquí la ciencia ciudadana es muy importante porque aumenta la conciencia de los ciudadanos sobre los problemas y les permite también abogar por cambios sociopolíticos. En este ámbito, no todos los investigadores se sienten cómodos, puesto que los ciudadanos pueden desafiar la experiencia profesional, las normas, los estándares, los procesos de investigación. Pero esta segunda perspectiva es la más relevante cuando hablamos de impacto y transformación en el territorio. Veo que ya has pasado la diapositiva. Ahora te quedas en esta, por favor. Vale. Transformar el territorio hacia los objetivos de desarrollo sostenible o hacia el Green Deal no es fácil. Entonces, lo que requiere es transformar radicalmente nuestra sociedad, sustituir prácticas actuales por otras prácticas alternativas que sean más sostenibles. Entonces, podemos saber muy bien de dónde venimos, podemos entender muy bien y investigar por qué hemos llegado a la situación actual, también podemos saber hacia dónde queremos ir, pero en cambio es mucho más complejo saber cómo tenemos que avanzar o cómo podemos avanzar desde la situación actual a la situación deseada.
Y aún es mucho más complejo transformar el sistema hacia la situación que desearíamos todos, ¿no? Entonces, hoy en día casi nadie discute que tenemos que luchar contra el cambio climático, estamos concienciados de la urgencia de tomar medidas drásticas, pero en el día a día, con el comportamiento, seguimos contribuyendo al cambio climático. Entonces, nos cuesta pasar a la acción y aún más nos cuesta pasar a la acción cuando esta debe ser una acción colectiva a todos los niveles que implique trabajar conjuntamente, administraciones, empresas, ciudadanía y ciencia. Entonces, hay diferentes alternativas siempre para afrontar el futuro, no hay manera posible de saber cuál es la mejor y tampoco hay manera posible de ponernos de acuerdo para avanzar colectivamente. ¿Pasas a la siguiente, por favor, Fernando? Entonces, esta imagen del Instituto Berkana nos ayuda a entender la complejidad de las transiciones. La imagen ilustra cómo cada sistema tiene una fase de crecimiento, la curva de encima, ¿no? Y una fase de decadencia. Cuando un sistema es insostenible y entra en decadencia, pues tendríamos el caso de nuestro sistema actual de producción y consumo masivos, pero también tendríamos nuestro sistema de atención a las personas mayores o nuestros sistemas de salud que son insostenibles. Entonces, cuando esto pasa, comienzan a surgir alternativas que dan paso a algo nuevo, pues ya sea la economía circular, la economía colaborativa o el cohousing, ¿no? Entonces, la transición de lo viejo a lo nuevo nunca es lineal y hay muchas incógnitas e incertidumbres. Lo que vemos es que nuestros sistemas, los sectores tradicionales, los sectores dominantes, son los que concentran la experiencia, los recursos, las inversiones, también son los que concentran la ciencia y la innovación y la que concentran a los trabajadores, por supuesto, ¿no? Entonces, lo que sí que vemos es que tanto la política pública como la ciencia lo que hacen es, sobre todo, concentrar sus esfuerzos y sus recursos en mejorar estos sectores tradicionales y en resolver los problemas que lo que tenemos genera. Es decir, siempre tendemos a focalizarnos en mejorar lo que ya existe. Cuando hablamos de transformación del territorio, lo que necesitamos es desarrollar alternativas viables que sustituyan las prácticas insostenibles actuales. Entonces, por supuesto que en todos los ámbitos, pues tenemos investigadores, tenemos innovadores, emprendedores, comunidades de prácticas que pueden imaginar, pueden probar, desarrollar o hacer viables alternativas a las prácticas dominantes y vemos que por motivos muy diversos muchas de esas alternativas nunca llegan a cuajar, otras en cambio sí que crecen, otras se consolidan y tienen impacto en el sistema y algunas incluso pueden llegar a sustituir a las prácticas dominantes. Y aquí los movimientos sociales, que son totalmente imprevisibles, tienen un papel muy importante en estas dinámicas. Entonces lo que vemos es que la ciencia ciudadana puede contribuir a esta transición de distintas maneras y destacaría especialmente dos. Una, haciendo emerger los problemas causados por estas prácticas dominantes e insostenibles, visibilizando los costes y la urgencia de actuar y tomar conciencia de esta necesidad. Y la segunda sería generando evidencias sobre la viabilidad de alternativas más sostenibles. Pasas a la siguiente, por favor. ¿Y cómo puede hacerlo la ciencia ciudadana? Lo puede hacer básicamente de tres maneras, que son las que vemos representadas en la diapositiva. Por un lado, puede contribuir a ayudar a identificar problemas y a configurar nuevas agendas de investigación, porque los problemas que preocupan a la sociedad son problemas complejos que tienen que identificarse, tienen que analizarse, tienen que estructurarse, se deben tomar decisiones sobre cómo orientar los esfuerzos para desarrollar nuevos conocimientos científicos, nuevas tecnologías, nuevas formas de organización basadas en estas necesidades y en las preferencias de los diversos actores. Entonces, los ciudadanos, con la ciudadana, pueden identificar problemas importantes que no estaban en el centro de la investigación científica. Y aquí hay ámbitos, hay proyectos muy interesantes en los campos de políticas sociales o de la salud. Y entonces, siempre en la medida que los procesos sean transparentes, involucren una amplia gama de partes interesadas, pues la ciudadana podrá ayudar a alinear los intereses de múltiples actores. Una segunda contribución sería lo que hemos dicho antes, puede contribuir y es muy importante el papel que tiene la ciencia ciudadana en movilizar recursos y puede acelerar muchísimo la investigación y permitir proyectos a gran escala que recopilen grandes cantidades de datos, de observación, tanto en espacio y tiempo. Hay grandes proyectos, como hemos visto hoy, muchísimos ejemplos de diversidad biológica, de cambio climático, pero los ciudadanos también pueden contribuir a generar conocimientos sobre las condiciones sociopolíticas, por ejemplo, que son muy relevantes para comprender y abordar los problemas sociales. Por ejemplo, identificar desafíos con respecto a la aceptación social de las soluciones propuestas por los científicos,
También los ciudadanos pueden llamar el impacto, pueden llamar atención sobre posibles impactos adversos de nuevos conocimientos científicos, de nuevas tecnologías. Y las contribuciones de los ciudadanos en estos proyectos afectan sin duda la manera en que se marcan los problemas, la forma en cómo se desarrollan las visiones para estas soluciones, ¿no? Y puede influir en los procesos políticos. Tercera, ya facilitando la coevolución sociotécnica. Aquí, cuando hablamos de transformación de impacto en el territorio, nos tenemos que plantear transformar sistemas de energía, transporte, alimentos, y esto requiere innovaciones tecnológicas, sociales y cambios en las normas de valores, cambios en los comportamientos. Por lo tanto, aquí es esencial que la ciencia ciudadana haya amplias evidencias que puede generar cambios en los conocimientos y las actitudes de los propios ciudadanos, y esto es básico. Tomar conciencia, sentirse responsable y sentirse empoderado de que tienen capacidad de influir en cómo, en el momento actual y en la definición del futuro hacia donde queremos avanzar. Y entonces aquí me estoy saltando trozos porque voy a intentar hacerlo un poco más corto, ¿no? Aquí es muy importante que los ciudadanos tomen conciencia de las alternativas que hay y que expresen las preferencias de la sociedad sobre las diferentes alternativas posibles. Pásame la siguiente diapositiva, por favor, Fernando. Entonces, para acabar, solo destacar que desde la Generalitat hay un gran interés por explorar el potencial de la ciencia ciudadana para incrementar la eficacia de las políticas públicas. Este es un ámbito en el que tenemos mucho por explorar todavía. Desde mi unidad estamos colaborando en algunos proyectos de RRI y también de Ciencia Ciudadana. Estamos colaborando con la Universidad Autónoma de Barcelona, también con la Universidad de Barcelona. Por ejemplo, en el marco del proyecto Transform, pues estamos trabajando en dos proyectos piloto, uno en el ámbito de residuos, el otro en el ámbito de la salud. Y con estos proyectos buscamos respuestas a dos preguntas clave que, desde el punto de vista de las políticas públicas, son muy importantes. Una sería cómo puede proporcionar la ciencia ciudadana nuevas evidencias y perspectivas y contribuir de esta manera a una mejor comprensión y gestión del cambio transformador, y puede contribuir también a políticas y acciones públicas más efectivas. Y la otra es, la pregunta es cómo la ciencia ciudadana puede contribuir a articular nuevas formas de colaboración entre el mundo académico, las administraciones públicas, las empresas y la sociedad civil para abordar de manera más eficaz los desafíos que interesan a la sociedad. Y con esto acabaría. Gracias. Muchas gracias, Tatiana. Muchas gracias también por la concreción y sobre todo por estos ejemplos que has mostrado, particularmente el ejemplo Transform, que conozco bien. También supone una cosa que no hemos hablado demasiado durante esta sesión, pero es la posibilidad de incluir la ciencia ciudadana como dentro del ámbito docente, es decir, como instrumento docente que permita a nuestros estudiantes la realización de acciones de territorio colaborativas y participativas en esta línea de proporción de evidencias para políticas públicas. Muy interesante, muchas gracias, Tatiana. Pasamos al siguiente ponente. Tengo el placer de darle la palabra a Diana, Diana Escobar, de la Oficina de Ciencia Ciudadana del Ayuntamiento de Barcelona. Pongo tu slide, Diana. Perfecto. Pues mira, muy premonitorio bien. porque hay una. Esto va de acuerdo con el tiempo que nos queda. No, ningún hecho, problema, estamos adaptando bien, no hay problema. De hecho, era básicamente, más que nada, porque si alguien quiere mirárselo luego en detalle, se lo pueda mirar, no por una gran presentación en sí misma. Y menos habiendo oído ya a Maite y a Tatiana, que han, dijéramos, sentado, ¿no?, todo un marco teórico y de posibilidades inmensa. Yo, desde nuestra perspectiva, que es desde el Ayuntamiento de Barcelona, dijéramos que somos una cosa muy pequeñita, ¿no?, respecto a las anteriores dos presentaciones, voy a centrarme en cosas más prácticas, tal vez, ¿eh? Es decir, no en qué es ciencia ciudadana, porque esto ya lo tenemos bastante claro, a pesar de que nos podríamos poner a discutir y aquí, ¿no?, entraríamos en qué es y qué no es, etcétera, etcétera. No abriríamos este melón hoy. Esto por un lado, y por otro lado, en cuáles son las posibilidades. Yo os voy a contar que básicamente desde la oficina, que estamos intentando desarrollarla desde el 2012, a partir de 5 inicialísimos proyectos que tenían un grado de maduración más o menos diferente, algunos ya venían con tradición, porque como recordaba Maite, esto de la ciencia ciudadana no es nuevo, dijéramos, ¿no? La investigación con participación ciudadana es una cosa que
que ya es muy, muy tradicional en muchos sectores, ahora cada vez en más, pero en muchos sectores ya lo era. A partir de aquí hemos ido creciendo y tenemos proyectos muy diversos, que tratan sobre temas medioambientales, sobre temas de salud también y algunos sobre temas sociales, que son los menos. Es una línea que va creciendo, dijéramos, en paralelo, pero con posterioridad. Y básicamente lo que intentamos hacer es contribuir a que proyectos de ciencia ciudadana puedan desarrollarse o establecerse o desplegarse en el territorio, en nuestro caso en la ciudad y en el área metropolitana. Básicamente en la ciudad de momento, porque también somos pequeños, como decía, y dijéramos que el área metropolitana tiene suficiente músculo también por sí misma, ¿no? Entonces lo que intentamos hacer es ayudar a proyectos o que bien ya están en funcionamiento, son proyectos muy sólidos. Algunos los habéis presentado esta mañana, no he estado en todos, pero he oído hablar de Mosquito, he oído hablar de Ritma Natura, no sé si habéis hablado de plantas, pero también es un proyecto con el que trabajamos habitualmente, hablando de UAB, luego hay muchos otros, dijéramos, son proyectos que ya son consolidados, pero que de alguna manera nosotros ayudamos en la medida de lo que podemos y que el proyecto le interesa a situarse en un territorio determinado. Y esto lo hacemos a través de programas especiales y también intentando tejer una red realmente de colaboraciones, ¿no? Que también ha salido en las presentaciones anteriores. Y quiere decir red de colaboraciones porque el proyecto, dijéramos, en sí mismo y más allá de la voluntad de conseguir voluntarios, ¿no? Para recoger datos, que esto, dijéramos, sería una fase muy, muy, muy preliminar de lo que es un proyecto de ciencia ciudadana, pero que también está muy bien y hay que ponerlo en valor. Pero más allá de esto, la idea es ir involucrando a agentes que realmente tengan sentido. Para mí, una de las principales dificultades de los proyectos de ciencia ciudadana precisamente es el largo plazo. Es decir, estos proyectos que tienen que durar en el tiempo son costosos de mantener y costosos de ir desarrollando. Los proyectos europeos, dicho así, que tienen una financiación determinada, que están súper pautados, desgraciadamente muchas veces acaba el proyecto y se mueren los proyectos porque no hay más financiación, es decir, que son como cajas, dijéramos, que vienen prefabricadas, que dan mucho de sí y pueden aportar mucha cosa, pero que se acaban en sí mismos. Para mí los proyectos más difíciles son los que tienen esta continuidad y esta voluntad de largas series de análisis, ¿no? De investigación. Y en este sentido, este tipo de proyectos tienen que contactar con ciudadanía. Y la ciudadanía somos todos, estamos en todas partes, pero no estamos en ningún sitio en concreto. Es decir, que una de las principales dificultades para mí es precisamente casar, ¿no?, el encuentro del ciudadano o la ciudadana con el proyecto de investigación. Y a eso intentamos nosotros al menos contribuir. Lo hacemos básicamente con dos proyectos, dos programas, perdón, el que tiene que ver con Ciencia Ciudadana en las Escuelas, que es un programa que estamos trabajando con el Consorcio de Educación de la Ciudad desde hace ya 4 o 5 años, cada vez está más consolidado. Lo trabajamos con el consorcio porque es quien de alguna manera avala y de alguna manera también contribuye a distribuir los programas educativos que se hacen en la ciudad de una manera lo más equitativamente posible. Esto sale a una convocatoria abierta a todos los centros de educativos de la ciudad y los centros educativos, junto con muchos otros programas, escogen qué programas les gustaría hacer. Y unos de estos son los de Ciencia Ciudadana que tenemos. El año pasado hicimos 8 proyectos diferentes, este año tendremos 7 porque hay uno que no ha podido continuar por una dificultad que luego comentaré también. Y de alguna manera lo que se hace es que se intenta que como más centros educativos posibles empiecen a trabajar en clave Ciencia Ciudadana porque hay que empezar por la base. O sea, de alguna manera, la noción de la colaboración y la participación en proyectos de investigación, en poder decir la tuya, en poder contribuir a detectar retos, yo creo que es una de las cosas más interesantes que pueden tener los proyectos de ciencia ciudadana aplicadas al ámbito educativo. Este es un gran proyecto, un programa que tenemos. Y el otro, que lo tenemos muy parado debido a circunstancias pandémicas y pospandémicas, es Ciencia Ciudadana en los Barrios, que trabajamos con equipamientos culturales y con ciudadanía adulta, dijéramos, jóvenes y adultos, ya no en un ámbito de educación formal, dijéramos. En este caso, la voluntad es la misma y entonces, recuperando uno de los programas, de los proyectos que hemos trabajado en esta clave, que ahora se ha quedado un poco parado, es precisamente plantas.
Plantas ha ido trabajando por su lado y recogiendo y recabando información, porque es uno de estos proyectos que necesita de mucho soporte ciudadano para poder recoger los datos y poder realmente avanzar en todo lo que se hace y todo lo que se desarrolla a partir del proyecto este. Pero este proyecto, de alguna manera, intentamos trabajarlo en un territorio en donde no había trabajado todavía, que era Montbau. ¿Y por qué Montbau? Porque Montbau tiene al lado el Hospital de la Vall d'Hebron. Y pensamos que era muy interesante asociar un proyecto como estos a una comunidad de usuarios, en este sentido, que pudiera ser afín a este proyecto. Por un lado, evidentemente, ya están los médicos del hospital que trabajan en alergología, pero también está la comunidad de pacientes también. Y también hay un equipamiento cultural que tiene ganas de hacer cosas por el barrio. Entonces, este intentamos situarlo y acompañarlo en este sentido, creando como un pequeño mapa de actores concreto para este proyecto e intentando situarlo. ¿Qué problema hay? ¿Qué es el otro problema que os quería referir antes de acabar muy rápidamente? Es realmente la escalabilidad y el mantenimiento en el tiempo de los proyectos. Los proyectos de ciencia ciudadana son muy costosos de mantener, muy costosos porque de alguna manera no es solo, en muchos casos, no digo que en todos, pero en muchos casos no es solo dar las herramientas para que la gente haga sus observaciones y las comparta. En muchos casos los proyectos necesitan el acompañamiento más o menos continuado, dijéramos, o puntual o esporádico de los investigadores con la comunidad de ciudadanos, dijéramos. Y en este sentido, proyectos que se han mantenido más en el tiempo con los que nosotros trabajamos han de alguna manera incorporado en su desarrollo entidades que ayudan a esta llevada al terreno. Es decir, que la dinamización con ciudadanía se hace a través de una entidad o una agrupación determinada, incluso alguna empresa en algún caso, y la comunidad investigadora se reserva la revisión, monitorización y, evidentemente, el análisis de todo lo que sale, pero se liberan un poco de esta presión y necesidad de estar pendientes y acompañando a los proyectos cuando se están haciendo. Este es el caso, por ejemplo, de Plantas, que es un grupo de investigación muy pequeño, muy reducido, que le falta este brazo musculoso que los ayude a mantenerse y a desplegarse más allá de lo que hacen, ¿no? No me quiero extender mucho más, solo comentaros que desde la oficina trabajamos y colaboramos con lo que nosotros llamamos la mesa de agentes locales, que incluye la red de centros cívicos y de bibliotecas públicas de la ciudad, pero también la Agencia de Salud Pública de Barcelona, la Oficina de Dadas Abiertas del Ayuntamiento, el Área de Ecología y la Agencia de Ecología Urbana, por ejemplo, el Consorcio de Educación, como he comentado, con la idea precisamente de generar esta red que ayude a tejer complicidades a la hora de planificar los proyectos. Solamente por si no nos conocéis y queréis contactaros, Fernando, si le das a la segunda y última diapositiva, por si queréis ver nuestro correo electrónico, y si no, tenemos una página web en la que nos encontraréis y podréis ver los proyectos que tenemos actualmente en acción. ¿De acuerdo? Gracias, ¿eh? Muchas gracias a ti, Diana. Gracias por las noticias también sobre el proyecto Plantas, que siempre es revitalizante ver cómo evoluciona. Enhorabuena, Jordina, por ese trabajo también. Y sobre todo... Faltan cosas, li dius, y vos diu, no, jo t'he controlat, i dius, pues al dret no està. Ok. Continuem. Vamos a la última presentación de esta sección, concretamente será la presentación de Esther Omella. Esther, me parece que no tienes slides, ¿verdad? Ahora es una presentación oral. Gracias, Fernando. Efectivamente, no tengo slides. Muy bien. Voy a hacer una presentación oral. Conecta muy bien con lo que acaba de decir Tatiana, ¿eh? Este elemento de ciencia en el barrio y adelante, por favor. Exacto. Gracias, Fernando. Saludos a todas y a todos. Fernando, nos habéis encargado tratar sobre el impulso de proyectos de ciencia ciudadana en cuádruple hélice desde las bibliotecas públicas y, claro, desde mi institución, que es la Gerencia de Servicios de Bibliotecas de la Diputación de Barcelona. Como sabes, donde nos sentimos más cómodas tratando este tema es haciendo
referencia al programa BibloLab. Intentaré ser breve, hacer una breve referencia al programa BibloLab y daros algún ejemplo de proyectos y finalmente compartir algunos retos. Como sabéis, el programa BibloLab surge en 2016 con la idea de avanzar el modelo de biblioteca pública de la red de bibliotecas municipales de la Diputación de Barcelona hacia la creación, la experimentación y la innovación social. 4 años después, nos sentimos muy cómodas afirmando que las bibliotecas públicas aprovechan su capilaridad en el territorio para convertirse en laboratorios colaborativos abiertos donde los ciudadanos son los protagonistas, aprendiendo, co-creando y compartiendo conocimientos. Y también son espacios comunitarios que fomentan la cohesión social. Entonces, deciros que, claro, los proyectos de ciencia ciudadana encajan perfectamente en este modelo de biblioteca que estamos desarrollando para fomentar la biblioteca como espacio de generación de conocimiento científico, punto de encuentro y empoderamiento de la ciudadanía. Tengo que decir que en el embrión, ¿no?, del proyecto BibloLab está el Library Living Lab de la Biblioteca Vullpalleres, donde trabajamos, Fernando, con vuestra institución CVC, la Universidad Autónoma de Barcelona, como sabes, siempre muy agradecidas por estos inicios. A continuación, nos gustaría presentaros algunos ejemplos de proyectos de BibloLab de Ciencia Ciudadana. 2 ideas. Me acompañan 2 compañeras, Montse Álvarez y Sonia Andrés, que conocen perfectamente, coordinan estos proyectos y lo que haremos es poneros la dirección donde podéis encontrar más información de los proyectos y de los resultados. Son 4 los proyectos que os queremos presentar. El primero, deciros que estamos llevando a cabo la segunda edición del proyecto BibloLab de Innovación Social, impulsado por esta universidad, la Universidad Autónoma de Barcelona, la Biblioteca Vapor Badia de Sabadell, la Biblioteca Central de Cerdanyola y la Vullpalleres Miquel Batllori de Sant Cugat, donde nació el proyecto de Library Living Lab. Es un proyecto de ciencia ciudadana que lo que le interesa es medir la calidad del aire, donde se han formado grupos de investigación formados por ciudadanos de las bibliotecas participantes y han realizado rutas a pie y en bicicleta para medir la calidad del aire en diferentes lugares de los diferentes municipios. Y justo esta tarde, hoy por la tarde, se celebra la jornada final de reflexión con las 3 comunidades creadas al entorno del proyecto, los miembros de la universidad, de vuestra universidad, y los investigadores del ICTA que han participado. El segundo proyecto que os queríamos presentar es el proyecto de Ciencia Ciudad Saludable de Salud Urbana, también en esta línea, impulsado por ISI Global y el Programa de Intervención Comunitaria Intercultural ICI de la Fundación La Caixa, y 6 bibliotecas de 6 municipios de la demarcación y los servicios municipales. ¿Qué pretende este proyecto? Medir la contaminación del aire en ciertas zonas detectadas por las comunidades y efectivamente los datos obtenidos se realizan a través de co-creación y se plantean soluciones viables. Un tercer proyecto que os queremos presentar es el proyecto de Ciencia Ciudadana y Acción que hemos desarrollado hace un par de años con la Universidad de Barcelona y tres bibliotecas. De hecho, es un proyecto que a 2 niveles. Un primer nivel de experimentación en ciencia ciudadana, donde participaron 3 bibliotecas y los usuarios escogían el tema y escogieron la mejora del acceso a la vivienda. Y la segunda parte del proyecto es un laboratorio donde participaron a 30 bibliotecas y el objetivo es implementar proyectos de ciencia ciudadana que previamente se habían identificado. Los 2 niveles se interrelacionaban y el resultado es súper interesante, es un recomendador de proyectos que para toda la red, que lo que busca es la escalabilidad, como decían mis compañeras, ¿no?, de los proyectos de ciencia ciudadana al resto de la red. Por lo tanto, y al resto de bibliotecas públicas. Por lo tanto, 2 ideas, ¿no? La co-creación, el trabajo con los usuarios, pero también la formación de los profesionales y la elaboración de documentos como estudios, como el recomendador de proyectos, para la escalabilidad de los proyectos.
Uno de ellos es el proyecto RiuNet, que lo encontraréis la información en la página web donde mis compañeras os han facilitado. Y como proyecto escalable se impulsó el proyecto Llegim al Riu. Ya paso al cuarto proyecto, Llegim al Riu, que es uno de los recientes. Estamos muy orgullosos de este proyecto, se ha presentado este mes. Recoge el interés por promover un proyecto de ciencia ciudadana en el entorno del riu Llobregat y sus afluentes. ¿Qué es lo que quiere esta iniciativa? Complementar el proyecto RiuNet, impulsando, fijaros, espacios de innovación social creados en las bibliotecas mediante las comunidades de usuarios que trabajan el mismo reto social. Esto es muy importante. Trabajar para el mismo reto social vinculado, en este caso, al estado hidrológico y ecológico de un río. De nuevo, las colaboraciones. Este nuevo proyecto surge de la colaboración y compromiso estrecho entre varias instituciones. La Gerencia de Servicios de Medio Ambiente, en este caso, de la Diputación de Barcelona, nuestra institución, el grupo de investigación FEMLAB del Departamento de Biología Evolutiva, Ecología y Ciencias Ambientales de la Universidad de Barcelona y, muy importante, los municipios adscritos. Participan 15 bibliotecas, en este caso, con varios servicios municipales y agentes sociales de su municipio. Podíamos hablaros de otros proyectos. Lo que nos interesaba era llamar vuestra atención de que las bibliotecas públicas estamos en estos proyectos, que somos unos buenos aliados en tejer redes, ¿no? Y en la colaboración para resolver retos sociales con la ciudadanía. Habíamos preparado un último apartado, seré muy breve porque Fernando me ha pedido que sea breve. Quería compartir algunos retos que hemos identificado, además de los que ya os han presentado mis compañeras de panel. Para nosotros, me voy a centrar en dos retos. Un reto muy importante para nosotros es el de acompañar a los profesionales de las bibliotecas públicas en el tránsito, en este tránsito de modelo de biblioteca. Voy a ser así como muy breve, diría de el tránsito de biblioteca proveedora de servicios a biblioteca conectora de la comunidad, colaborando con otros profesionales para facilitar y contribuir a los objetivos de la comunidad y a retos sociales. Y otro reto, además de la sostenibilidad, también para nosotros muy importante es trabajar con colaboraciones con otras entidades. Y para acabar, animaros a vernos a las bibliotecas públicas como buenas aliadas para el desarrollo de estos tipos de proyecto, que como decía mi compañera Diana Escobar, ¿no?, necesitan tejer complicidades con la ciudadanía. Y las bibliotecas, desde esta perspectiva, pues somos unas buenas aliadas. Y muchas gracias. Fantástico, Esther. Para mí es un placer que he visto en primera persona la evolución de este proyecto y del programa BiblioLab. Escuchar vuestra presentación y ver cómo las bibliotecas se han transformado sistémicamente en actores de ciencia e innovación dentro de nuestro territorio. Realmente es un placer haber podido ser parte de esto y querer seguir siéndolo, desde luego, porque los procesos no acaban. Tenemos que reinventar en este momento, sobre todo post-COVID, en esta sociedad digital post-COVID. Muy bien, quiero aprovechar, sé que estáis esperando, los Iván, Carmina y Ana, para hacer el siguiente panel. Me comprometo a acabarlo en tiempo. Tenemos un buffer de 10 minutos al final, con lo cual jugaremos con eso y mantendremos al final todo el programa que nosotros teníamos. Lo que sí no quiero es perder la oportunidad de transmitiros, Diana, Tatiana, Esther, Maite, una pregunta muy rápida para responder tal vez en un minuto y medio si queréis, de algunas de las que se han propuesto ahora. Y después nosotros incluiremos estas preguntas y respuestas, tal vez más extensivas, dentro del acta que generaremos de esta jornada. La primera que me gustaría es una pregunta de Petra con respecto a Maite. En el proyecto COESO habéis hecho una encuesta sobre financiación en Citizen Science Social. ¿Tenéis algún resultado preliminar? Maite, ¿cuál es la
píldora de un minuto sobre esta respuesta? La píldora es que en cuanto termine me voy a poner otra vez con la investigación. Queremos tener el estudio terminado para finales de julio. Y bueno, está siendo muy difícil encontrar la información de primera mano. O sea, estamos haciendo mucha investigación documental, pero nos cuesta mucho que de primera mano nos den la información las entidades financiadoras. La buena noticia es que las hay de todos los colores, tamaños y alcances. Y eso es una de las cosas con las que quería hablar de biodiversidad, de diversidad en ciencia ciudadana. Local, nacional, barrios, proyectos grandes, proyectos pequeños. Eso es uno de los primeros resultados que yo estoy viendo, ¿no? Como no puedo, vamos, me encantaría seguir más porque está siendo una investigación. Pero bueno, ese es un primer resultado. ¿Bien? Muchísimas gracias, Maite. Desde luego. Gracias, Petra. No te tendremos muy lejos. Queremos seguir saber más sobre esta acción de Social Citizen Science. Sí. Tatiana, hay una pregunta para ti de Cristina Madrid. ¿Tenéis algún proceso similar al que habéis escrito hoy, pero con otras universidades o centros de investigación? Entiendo, Cristina, que te referías al proyecto Transform, ¿sí? Cristina ha tenido que salir de la reunión. De acuerdo. En todo caso, entiendo que Cristina se refería al si hay algún otro proyecto similar. Pregunta por el proceso. Y lo que quería decir, que claro, al final, con la Universidad Autónoma estamos trabajando en repensar cuál puede ser el papel de la acción ciudadana para las políticas públicas, que más que un proyecto es un proceso o un reto compartido, digamos. Y con la Universidad de Barcelona es con la que estamos trabajando también en el proyecto Transform, que somos socios, digamos, del proyecto, que es un proyecto Horizon 2020. Pero en principio estas serían con las dos principales universidades. Y después con la Fundación Universitaria del Bages también estamos colaborando en temas de ciencia ciudadana. Serían las tres principales. Perfecto, muchas gracias. Igualmente, por favor, podéis compartir todas vuestras preguntas si queréis más adelante y os las trasladaremos. Muchas gracias. Quiero agradeceros al panel que tenemos de lujo. También que yo creo que representa, la entrada al territorio. Y esta entrada al territorio a nivel institucional para nosotros tiene que ser fundamental, también a nivel estratégico. Y a partir de ahora lo que os pido, Esther, Diana, Tatiana y Maite, es que tengáis paciencia con todas las consultas que podemos hacer hacia vosotros. Creo que vuestras contribuciones han levantado mucha curiosidad y mucho interés. Y como decía igualmente antes, bienvenidos a la comunidad de ciencia ciudadana de la UAB. Gracias a vosotros, muchas gracias. Veo a Jordina, me alegro verte, Jordina, aunque sea por pantalla. Bueno, Dios quiera que este año que entra, después de todas las vacunaciones, yo no puedo levantar el brazo izquierdo hoy porque me tocó ayer, a los cuarentones nos pasa eso, y esperemos que el año que viene, ya con todas las vacunaciones realizadas, podamos por fin volver a vernos y tener un poco de vida social física. Gracias a todos. Vamos a pasar ahora al siguiente. Gracias a todos y gracias por vuestra paciencia también. Vamos a pasar al siguiente. Slot que tenemos en nuestras presentaciones, concretamente es el de infraestructuras. Y me gustaría cambiar un poco el orden, por favor, ya que, si no te importa, Iván, tenemos a Iván Martínez, a la Carmina Cruzafón y a Ana Florenza, como habíamos comentado anteriormente. La idea es transmitir esta visión de que la UAB nos puede dar a los investigadores y a toda la comunidad unas infraestructuras que nos permitan desarrollar ciencia ciudadana ya con unas alternativas más potentes a la hora de generación documental, a la hora de procesos de co-creación y diseño, a la hora de estructuras de creación física, etcétera, etcétera. Y por eso queremos que estas tres personas nos puedan dar esta visión sobre cómo ya podemos empezar a utilizar estas infraestructuras. Tened en cuenta que esta discusión será muy importante porque nos dará paso a la siguiente, en la cual queremos abrir un debate sobre en qué pod contribuir la UAB para consolidar una comunidad força de ciència ciutadana. Aleshores, per tal de readaptar
preparar una mica les presentacions. Esperem que aquest torn conclogui sobre les 13:50, de tal manera que podem tenir igualment al voltant de 40 minuts de debat. Molt bé, sense més, m'agradaria donar llavors la paraula a la Carmina Cruzafont, i que ens explicarà el Context Centre, que jo crec que és una cosa que segurament no coneixem el que hauríem de conèixer, sí? I tenim l'oportunitat de fer-ho. Carmina. Bon dia a tothom. Hola, bon dia. Bon dia. En la presentació puc fer servir les meves slides o... Comparteix, sisplau. Sí? Vale. Ho dic perquè així serà visualment més fàcil de que em seguiu. Perfecte. El Context Centre. Un momentet, que estic aquí carregant. Us avanço que el Context Centre és un espai polivalent que es troba a la segona planta de la Biblioteca de Comunicació i de l'Hemeroteca General, d'acord? És un espai que vam inaugurar el passat mes de març i que estem ara en un període de proves pilot per tal de posar-lo en marxa de manera completa en el primer quatrimestre del curs vinent. No sé si l'esteu veient. Bueno, s'està carregant. És que té fotos una mica grans i per això tarda una miqueta. No sé. Ho veiem bé ara mateix. Perfecte. Sí? Estem veient una foto preciosa de la Biblioteca de Comunicació i la Biblioteca General. Vale. D'acord. Fantàstic. Doncs aniré rapidet perquè el primer que vull fer és explicar-vos que aquest projecte del Context Centre s'enmarca en una estratègia general que té la Facultat de Comunicació, que es diu l'estratègia Comtec. La Facultat de Comunicació aquest any compleix 50 anys i, per tant, en aquest aniversari, nosaltres com a facultat fem una reflexió general del que està passant a la societat en general. Què passa? Doncs que la tecnologia té un paper predominant, però una tecnologia que, com veieu, domina sobre la comunicació. El nostre propòsit és canviar aquesta dinàmica i que sigui la comunicació que es trobi amb la tecnologia de manera d'igual a igual. Per això el nostre projecte, el nostre lema és Comtec, on la comunicació es troba en la tecnologia. És un projecte, és l'estratègia de la nostra facultat per la dècada del 2020. Per tant, veieu aquí que diríem és un projecte que abasta docència, tema de talent digital, recerca, desenvolupament, transferència, acords amb institucions, col·laboracions dins del campus. I tenim dos espais especials, que són l'UAB Campus Media i aquest espai dins de la Biblioteca de Comunicació, que són la visualització del projecte Comtec. Per tant, què és el Comtec Centre? És aquest espai que trobem en la segona planta i que respon a l'evolució que ja han fet les biblioteques, diríem on, primer la biblioteca tradicional, on és l'individu, amb suports llibres, suports audiovisuals, amb silenci, una segona fase que és col·laborativa, on ja hi ha espais de treball en grup, com els que hi ha en la planta menys 1, i ara entrem en la fase creativa, i que és un espai de creativitat compartida. Per això tenim un espai de 264 metres quadrats, aquí teniu el plano, que hem definit i conceptualitzat en tres àrees. En una àrea per experimentar, en una àrea per pensar i en una àrea per crear. Una de les coses essencials d'aquest espai és que tot és movible, excepte les columnes, que no les podem moure de l'edifici, la resta tot és mòbil i és part de la filosofia d'aquest espai. Un espai que respon als propòsits que té la universitat en si mateix. Un espai d'àgora on el que fem és debatre i reflexionar sobre la societat en la que estem. Un espai de cocreació i de coworking per crear continguts, som la Facultat de Comunicació i sabem que la tecnologia sense continguts no té sentit. I després una part d'experimentació i recerca. Per tant,
Aquest és un espai, diríem que és polivalent, on tot és movible, com us he dit, i està obert al campus i al conjunt de la ciutadania. Us mostro algunes de les fotos perquè veieu. Aquest és una part que li diem l'espai d'experimentació. Per nosaltres l'experimentació passa principalment per utilitzar un dispositiu que són els telèfons mòbils, que tots els nostres estudiants tenen i que ens poden servir d'una eina fantàstica per comunicar i fer grans coses. La paret és verda perquè l'utilitzem com a croma per posar filtres i amb molt poca infraestructura podem fer grans coses. La segona àrea és l'àgora, una àgora que el que vol és ajudar en la reflexió, una àgora que és movible, que podem posar en aquest format, podem posar-lo les dues parts tipus Parlament Britànic, és a dir, l'espai ens ha d'ajudar a crear noves maneres d'aprendre i de reflexionar. I després tenim un espai de coworking que, com veieu, té diverses parts. Tot és movible, no volem que hi hagi cap d'allò i que hi hagi un nou estil d'aprenentatge. Tota la part blanca que veieu a la paret és pissarra Vileda i, per tant, ajuda també a la creació, sofàs, pufs, per a canviar la manera d'aprendre. Després tenim una pissarra interactiva que on es poden connectar els ordinadors, els mòbils, etc. Per tant, tenim elements tecnològics, elements de mobiliari i un espai molt diàfan on podem crear aquestes noves experiències. Per tant, tres espais dintre d'una planta de la biblioteca que tenen diferents usos. Usos, principalment el que estem desenvolupant per posar en marxa aquest espai, és la vinculació amb la docència, experiències docents innovadores i que trenquin els esquemes, experiències també vinculades a la recerca i a la transferència. Després, quan en aquelles hores que no hi hagi classe hi haurà un espai de coworking propi de la biblioteca, com molts coworkings que hi ha a diferents ciutats, doncs a l'Autònoma també, i que tinguin un espai, allò que es diu friendly, per poder crear. I després un espai per fer esdeveniments, per fer qualsevol tipus d'acció dintre de la facultat i de la comunitat de l'Autònoma i de la societat en general. I diríem, a tot això tenim un equipament tecnològic que no és molt gran, tenim càmeres que ens permeten fer streaming, també tenim bones connexions i alguna altra coseta que ara, com que fa pocs mesos que estem en marxa, doncs haurem d'acabar de completar. Quina és la novetat també? Una novetat del Comtech Centre és la metodologia de treball. Estem treballant directament la facultat amb la biblioteca. Tenim un perfil a la biblioteca, l'Òscar Hernández, que està ajudant molt els docents a crear aquestes noves experiències i que creiem que és una manera molt singular i única de docents i PAS, en aquest cas, però l'Òscar té, a més, fa una tesi doctoral en aquests temes, ens ajuda molt per crear experiències innovadores i traslladar no només aquest coneixement i amb un aprenentatge diferent. Ja hem creat, s'ha fet la comissió d'usuaris, etc. Hi ha una pàgina web dintre de les biblioteques on s'explica què és el Comtech Centre. I res més de la meva part. Moltes gràcies i espero que algun dia, si passeu per la biblioteca, doncs doneu-li un ull perquè realment és un espai molt, molt, amb moltes possibilitats i que tenim ganes de compartir. Gràcies. Carmina, moltíssimes gràcies per la manera tan concreta en què has explicat una infraestructura que podem fer servir per a aquesta generació de documents, documents multimèdia i també espai de cocreació i de disseny. Jo crec que és un goig que la UAB pugui tenir aquestes infraestructures i t'agraeixo molt la teva contribució. Segurament molts de nosaltres no la coneixíem bé i ara mateix tenim l'oportunitat de gaudir-la. Gràcies. A vosaltres. Molt bé. M'agradaria ara presentar-vos a l'Ivan Martínez, tot el coneixeu, és el vicegerent de recerca de la UAB. I Ivan, endavant, la paraula és teva. Ok, intentaré fer la presentació en 5 minuts i no deixar-me la meitat de les idees que us volia explicar,
Aviam, el que jo us presentaré, que són els UAB Open Labs com a infraestructures per al disseny i la creació física, neix el 2016 dintre d'un projecte estratègic de l'àmbit de recerca i transferència que el que volia sobretot era crear un veritable ecosistema innovador i emprenedor a la UAB amb la finalitat d'incrementar l'impacte de les activitats de recerca i transferència de la universitat. Val? Per tant, per fer això era necessari, per una banda, implementar els processos de RRI. Els processos de RRI al final significa que incorporem a la ciutadania no només amb el disseny dels projectes, sinó també amb una visió crítica de cap a on va la nostra recerca i la innovació. I per fer això necessitàvem uns espais on fos possible tant el que és el disseny de la recerca i la innovació, tenint en compte tot el disseny del producte i servei, però també a la creació física, fer tangibles aquests resultats de recerca en nous productes i serveis i incorporar a la ciutadania en tot el procés de la cadena de valor. Va ser així com va néixer la idea dels Open Labs, com aquests espais físics o virtuals que poden ser també permanents o temporals, en el qual l'objectiu és incorporar, a part d'altres finalitats, una d'elles important és incorporar a tota la comunitat del territori, no només la comunitat de la UAB, sinó tota la comunitat del territori, en processos de recerca i innovació. Passa una més. Vull informar també en temes d'indicadors de producció, de comunicació, que a més teníem la Tatiana per aquí. Això està finançat amb un projecte del Pla Operatiu FEDER i, per tant, l'objectiu era aquest, era incorporar a la ciutadania en tots els processos, és el que abans ja s'ha anomenat, és la quadruple hèlix. Com fèiem aquesta transformació des d'una triple hèlix que s'havia anat treballant des dels anys 2000 fins a una quadruple hèlix en la qual la ciutadania és un element clau i és el centre de tots els processos de recerca i d'innovació. Per tant, necessitàvem aquests instruments flexibles que, agafant el campus com en un concepte, i després s'explicaran, em sembla l'Anna Florenç explicarà alguns exemples, però que el campus de la UAB és un espai propi d'innovació, és una petita ciutat amb el que té lloc processos propis de creació, i necessitàvem aquests espais que ajudessin al procés de cocreació, que és el que també anomenem, que és el nou entendre de la innovació oberta. Passes, Fernando? Per tant, què són els UAB Open Labs? Són espais de cocreació orientats a promoure la innovació oberta dins del campus i amb el territori. Per tant, els Open Labs neixen amb una voluntat molt clara de lligar-se a altres espais que tenen finalitats similars o finalitats complementàries, però que tots busquem aquesta unió entre recerca, innovació i ciutadania. I, sobretot, per abordar reptes socials i co-crear conjuntament solucions i validar-ne el seu impacte. La següent, Fernando. Vale. Llavors, concretament amb el campus, llavors, ja el 2016 pensem que és important primer lligar-se al territori i, per tant, el primer espai el creem conjuntament amb l'Escola d'Enginyeria i, per tant, és el que anomenem el Design Lab, que vindria a ser un espai més tradicional com a espai de fabricació en la qual podem fer tangibles idees, portar-les amb una versió física. Per què? Primer, per validar-ne el seu ús amb les diferents interaccions i arribar a tindre el que anomenaríem un producte mínim viable, que seria el que després podríem arribar a transferir. Però no només volem gaudir d'aquesta infraestructura tècnica, com poden ser impressores làser, impressores 3D, talladores làser, com poden ser aparells per generar motlles, per tractar plàstic, o sigui, instrument més propi de la fabricació, sinó també espais flexibles, per tant, espais on es pogués portar a terme processos de disseny. I amb això també comptem amb una unitat específica, amb el parc de recerca, que treballa conjuntament amb els Open Labs, que dona suport als investigadors i en tots els processos, inclosos el de ciència ciutadana, amb els processos propis de design thinking, tenint en compte que aprofitem
aquestes metodologies de disseny perquè posen a la ciutadania en el centre concret de la innovació i, per tant, a part de la infraestructura més tecnològica que disposem en aquest espai de disseny, disposem de possibilitat de generar espais flexibles de cocreació, així com una aula dedicada a incorporar sistemes docents més adreçats a noves maneres d'impartir docència amb aquest sentit més d'aprendre a través de fer i de abordar la docència a través de donar resposta als reptes socials. Per tant, aquest és un espai específic de fabricació i després, també, el 2016 vam considerar que era molt important incorporar les biblioteques dintre d'aquest procés de creació de nous espais físics i virtuals i de suport a la cocreació. I llavors, amb la Biblioteca d'Humanitats, vam incorporar el que seria el Digital Lab dintre de la sala de revistes de la Biblioteca d'Humanitats, integrant també aquests labs amb el propi espai de la sala de revistes. Així, en el Digital Lab, que està en aquesta sala de revistes d'Humanitats, disposem, per una banda, de tecnologia que fa un lligam entre el que volem que sigui, on les ciències, les humanitats i les ciències socials es troben amb el món digital i amb el món tecnològic, per tant, també un altre cop disposem d'infraestructura tecnològica com poden ser escàners digitals, impressores, com poden ser càmeres 360, instruments per fer realitat virtual, realitat immersiva i, per tant, que per una banda pugui haver aquest suport tecnològic per crear des del món de les ciències de les humanitats i les ciències socials per crear elements digitals i parlar i a l'inrevés passar al món digital realitats de l'àmbit d'aquestes ciències, però també espais per als processos de participació i de col·laboració. Per tant, també existeixen espais flexibles per poder fer presentacions, poder fer treballs en grups o per fer també altres activitats interactives. Llavors, com no volíem que només es quedés amb el món físic, també hem participat en la creació d'altres espais, en aquest cas virtual, que crec que l'han explicat en l'altra part, com és el Laboratori d'Arqueologia i Territori. En aquest cas seria l'exemple d'un espai per a la participació i la cocreació en un espai virtual i digital, que és el Laboratori d'Arqueologia i Territori, que hem desenvolupat amb el IRMB i el CREAF. Per tant, és un altre exemple de que no fa falta que siguin sempre infraestructures físiques. I, per últim, el que us vull dir és que podeu trobar en aquestes, tant a el que és a la web del SOO Open Labs, concretament tota la infraestructura disponible, que us podeu posar en contacte amb Open Labs, que està coordinat per l'Alfons Mias, que estava també participant en aquesta jornada per qualsevol suport que necessiteu o iniciativa que vulguem plantejar, i també informar-vos que a partir d'aquí, com us he dit, la idea és estendre's a nivell també territorial. Hem engegat altres tipus d'iniciatives, com en aquest cas seria el Covadonga Urban Lab, que també és una tipologia d'infraestructura de suport, però en aquest cas seria d'aquestes que són temporals, que es generen per donar suport a projectes específics. En aquest cas va ser el projecte del Covadonga Urban Lab dintre del projecte CityLab, i que actualment estem donant suport a altres projectes en els quals la ciència ciutadana és un element important, com pot ser, per exemple, amb l'Open Labs que han explicat anteriorment, que estem fent amb Sant Cugat, amb Cerdanyola i Sabadell, i també que actualment estem començant un altre projecte dintre dels projectes per a la competitivitat territorial, els projectes PEC, al qual ha fet referència al principi la vicerrectora, i en el qual, en el context d'aquest àmbit territorial que anomenem la B30 del Vallès Occidental i el Vallès Oriental, desenvoluparem en connexió amb el territori espais per a la cocreació i, per tant, també per a la ciència ciutadana, tant a Cerdanyola, a Mollet del Vallès, algun el de Mollet ja existeix, i el de Cerdanyola es crearà específicament a través d'aquest projecte Hub B30 més enllà de la circularitat, i concretament al campus
incorporarem un nou espai físic i virtual que li diem al Riciclab, que estarà lligat al punt de al punt de a la deixalleria, diguéssim, de la UAB, sobretot per desenvolupar projectes que també poden incorporar la ciència ciutadana en l'àmbit de la sostenibilitat, l'economia circular i el residu zero. Per tant, una mica aquesta és la infraestructura que pensem, en la qual hem pogut començar aquests projectes d'innovació oberta i, per tant, incorporant la ciència ciutadana, i que esperem en els propers anys també poder anar amb la vostra col·laboració donant suport i implementant nous projectes en el futur. Gràcies, Fernando. Ivan, vicegerent de recerca, moltes gràcies i gràcies per presentar aquesta acció ben decidida de l'UAB de generació d'infraestructures. I em resulta molt fàcil introduir l'última persona que parlarà en aquest panel, que és l'Anna Florença, ja que has parlat tu mateix del campus com a infraestructura, no? Que és el que una mica el que estem comentant. Anna, tinc aquí la teva transparència, les teves transparències, comparteixo pantalla, si et sembla bé. Sí. La paraula és teva, Anna. Vinga. Bon dia una altra vegada. Jo ja em centraré més aviat en el que és el campus com a territori, ja em focalitzaré directament aquí. Dir-vos que el campus té unes 260 hectàrees, per tant, la superfície urbanitzada i les zones enjardinades es concentren en aquesta part nord-est, que és on hi ha bàsicament totes aquestes infraestructures que també algunes ha comentat ara l'Ivan, com per exemple el tema de la deixalleria, però tots els centres, a les facultats i tot el que s'ha estat parlant fins ara de ciència ciutadana. Al campus també cal comentar que hi ha un 60% de tots els terrenys del campus que són zones que són agrícoles i forestals. Per tant, també tenim aquí un territori ampli on explorar totes aquestes possibilitats de ciència ciutadana, que de vegades es fan fora del campus, però que al campus també ho podríem fer. Pots passar a la següent? Ja directament, doncs, per anar centrant-nos en el territori, doncs estem parlant d'unes 180 hectàrees on tenim tots els boscos, conreus, prats, matollars, també tenim ambients de ribera i també incorporem també totes aquestes zones enjardinades. Els objectius de tots aquests espais, bàsicament, és conservar i millorar els valors naturals que tenim, històric-culturals de l'espai, facilitar l'ús públic, també, que sigui compatible amb aquesta conservació, que es pugui gestionar també diverses àrees de manera sostenible amb totes les mesures actuals i també integrar aquests espais agroforestals amb el planejament urbanístic i territorial. Penseu que estem ubicats amb la unitat de mosaic, no?, que li diuen també la unitat del Vallès, on mantenim aquest mosaic que és força interessant. Jo ja per centrar en l'àmbit de biodiversitat, perquè d'aquí anem bastant tard, penseu, només un tema, a nivell de coordinació de tots aquests espais, existeix un grup que ara forma part del Campus Saludable i Sostenible, que és un grup de treball d'espais agroforestals, on bàsicament hi ha tota la part del campus que gestiona aquests espais, com poden ser el servei de granges, que gestiona tota la part de conreus, el servei de jardineria o altres entitats i també professorat molts cops, sobretot de l'àmbit de ciències, però també en tenim de l'àmbit de la salut, etc., per coordinar també tot aquest tipus d'activitats que es duen a terme aquí i que podrien en un futur també col·laborar amb temes de ciència ciutadana. Amb activitats concretes, si passes a la següent, una de les coses que volíem també aportar, com a també de vegades com una mica de novetat, és que de vegades la gestió, de vegades algun petit canvi amb la gestió que s'estigui fent d'alguna zona, també pot contribuir de vegades a possible a generar algun projecte de ciència ciutadana o, si més no, a divulgar dades. Per exemple, des de l'any 2010, i això amb l'ajuda de diversos professors, també sobretot de l'àrea de botànica, que he vist per aquí també la Jordina, però també altres professors d'aquell àmbit, s'han deixat hi ha zones sense segar i amb el qual canviar una mica la dinàmica de les segues que es portava al campus doncs, ha permès veure quines espècies d'orquídies tenim. En aquest cas, les espècies d'orquídies han sigut objecte d'alguna jornada fins i tot de prospecció, tenim les dades al web i en aquests moments també s'està creant una comunitat amb diversos estudiants per intentar potser en algun futur també fer algun tipus d'estudi o simplement també per tenir fer aquest seguiment d'orquídies doncs, molt més acurat i si es pengen dades doncs, a les llistes Ornitos, etc. Una altra de les iniciatives que també s'ha dut a terme al campus ha sigut
A dins de l'itinerari blau, que està situat a prop de la Facultat de Veterinària, on s'hi fa un seguiment de papallones, també dins el marc aquest del Catalan Butterfly Monitoring Scheme, doncs aquí el que hem fet és que la pròpia gestió del campus han volgut fer una prova pilot de què passava si es deixaven zones sense no segar-ho tota l'hora, deixar zones que sempre hi haguessin flor. I amb això el que hem vist és que ens permet fins i tot mantenir i conservar herbassars, amb la qual cosa afavorim també més presència de tot tipus d'animals i tot tipus, o sigui, afavorim molt més la biodiversitat. I després també el que hem vist és que amb això també afavorim que hi hagi més papallones. En aquests moments no hem vist que tinguéssim més diversitat, tenim unes 50 espècies, unes 50 espècies al campus, no hem vist més biodiversitat, però sí més abundància. També, en algun cas, el que pot fer la pròpia gestió del campus, també per tenir-ho en compte, és que en algun cas, doncs, quan el servei de granges està plantant, en aquest cas, aquest any, per exemple, ha sigut bessa i civada, doncs, quan va fer la sega, es deixa alguna part del camp sense segar, justament per afavorir que hi hagi presència d'ocells. En aquest cas, això no han pogut avaluar si la gestió està bé o no. Bé, són dades d'aquestes que també s'hauran de tenir en compte en un futur. I jo per anar... Llavors, el que també tenim al campus, que és un tema que molts cops costa aquesta coordinació, molts cops al campus ens anem trobant doncs, que s'hi fan molts programes de seguiments, o es fan moltes activitats docents i científiques, es fan diverses jornades. Aquí, per exemple, us posem algun exemple de coses que creiem que donaran peu a Ciència Ciutadana o a veure com evolucionaran. Per exemple, amb el tema de l'anellament d'ocells, des de l'any 2015 s'estan fent diverses jornades d'anellament d'ocells. Aquest any s'ha ampliat col·laborant amb el Departament de Zoologia i també personal de la Facultat de Veterinària,